Bon dia. Després de la ponència de la professora Elsa González, si us sembla, donem pas ja a la taula de debat prevista. En aquesta taula tenim representats els comitès i les comissions d'ètica actualment constituïts a l'Administració de la Generalitat i a les entitats del seu sector públic. L'ordre d'intervenció, hem ordenat la taula en funció de l'any d'aprovació dels codis ètics, llevat dels dos primers comitès, que és el de bioètica i el de serveis socials, que no en aquest cas no tenen codi associat, però són els primers que es varen constituir. Abans de res, voldria excusar la presència del professor Àngel Castiñeira, que era previst que participés en aquesta taula, com a president del Comitè per l'Elaboració del Codi Ètic del Sector Públic. I en aquest cas, doncs, bueno, faré una mica d'explicació jo també com a secretària d'aquest comitè. I així mateix volia fer constar que la professora Román crec que s'haurà d'absentar després de la seva participació i serà substituïda en la taula per la secretària del Comitè de Serveis Socials, la senyora Mercè Vidal. Fetes aquestes consideracions prèvies, sí que volia assentar dues idees clau abans de començar la taula. Una, ja s'ha dit que la xarxa és un espai de col·laboració, d'intercanvi d'informació, però a vegades també és molt útil saber el que no és la xarxa. Val? La xarxa no és un òrgan que s'hagi formalment constituït, no és un òrgan col·legiat formalment constituït, no té com a funcions ni establir criteris, ni controlar, ni menys sancionar, i el seu objectiu no és homogeneïtzar criteris de funcionament o de composició, al contrari, l'heterogeneïtat, la diversitat dels diferents comitès en quant a composició, en quant a funcions, és jo crec, una riquesa que tots hem de saber aprofitar i hem de veure què fa cadascú i poder extreure el millor de tots per enriquir-nos també col·lectivament. I quan parlo d'heterogeneïtat, només a tall d'exemple, direm que hi ha dos comitès que no tenen codis associats, que serien el Comitè de Bioètica i el de Serveis Socials, que hi ha tres comitès que són fonamentalment fòrums de debat, de reflexió crítica, bioètica, serveis socials i policia. El comitè de policia, a més, es va crear per elaborar el codi de policia. Per contra, sí que hi ha tres comitès que tenen com a missió fonamental vetllar i assegurar el compliment del codi, que seria el de contractació, el dels alts càrrecs i el de ferrocarrils. En aquest cas, els comitès que tenen més la funció de vetllar i controlar acostumen a tenir un nombre reduït de membres, en aquest cas anem de 5 a 10, i en els que són de fòrum de debat el nombre de membres ja són més elevats, anem, sembla, dels 32, els 20, etc. I també l'heterogeneïtat es demostra amb el rang normatiu amb el que han estat creats. Anem des de decrets, hi ha decrets, ordres, circulars, i bàsicament es creen per acord de govern. Per tant, dues idees força abans de començar, l'heterogeneïtat i la diversitat són elements que porten riquesa al debat i factors d'impuls a la cultura ètica, i que la xarxa de comitès d'ètica de l'Administració de la Generalitat i de les entitats del seu sector públic existirà i creixerà en tant sigui capaç d'aportar valor a la construcció d'aquesta cultura de la integritat i de l'administració. I ja donem pas a la taula. Els hem demanat a les persones que participen en la taula reflexionar sobre dos aspectes, bàsicament. Els reptes que tenen els comitès i les comissions per generar credibilitat i confiabilitat en la seva activitat i com poden impulsar l'ètica, i també que reflexionin sobre què pot aportar aquest espai de col·laboració que hem creat i que ara comencem a fer caminar, a funcionar. D'acord? Aniré presentant a cadascun dels ponents en funció a l'hora que donem pas a les seves intervencions. D'acord? En primer lloc, que parlarà el doctor Marc Antoni Brogi. Marc Antoni Brogi és membre des dels seus inicis al Comitè de Bioètica de Catalunya, del que ara n'és president. És cirurgià i ha estat cap dels serveis de cirurgia de l'Hospital Universitari Germans Trias i Pujol de Badalona. El Comitè de Bioètica de Catalunya es va crear el 91 i el 2005 es converteix en òrgan assessor del Govern de la Generalitat.
I tal com explicita en la seva web, el comitè aborda qüestions que afecten la societat i per això parteix un enfocament plural, multidisciplinari, independent, no dogmàtic i transparent. El comitè està format per 26 membres que representen el món de la medicina, de la gestió sanitària, del dret i de les humanitats. I el comitè fa difusió dels seus parers a través dels comitès d'ètica assistencial i d'investigació i a través del butlletí de bioètica, que en l'actualitat té més de 4.000 subscriptors. Doctor Brogi, quan vulgui. De Catalunya celebra aquesta reunió d'instàncies molt diferents, potser entre nosaltres. Em sembla que és veritat que hem d'acceptar les nostres diferències, però també la trobada trobo que és important per veure el que ens uneix, i el que ens uneix, ja s'ha dit, la Elsa ho ha explicat molt bé, doncs, és la voluntat de reflexió com a servei. Bueno, i vull felicitar doncs, la valentia i la sensibilitat per reunir-nos avui aquí a l'Olinda Nia i a l'Anabel Marcos perquè ho han fet possible. No? Aleshores, bueno, primer parlar d'aquesta mirada reflexiva que creiem que és la que fonamenta la nostra existència. Una mirada que, bueno, com em sembla que hem d'entendre la reflexió com una mirada que es reflecteix en les coses, en la realitat, i ens torna carregada de preguntes, carregada d'inquietuds, perquè s'hi ha de veure la complexitat. És a dir, una mirada que ha de defugir la simplificació. I a partir d'aquí, doncs, el comitè, el grup que ens hem constituït, doncs, el que ha d'intentar és treballar aquestes preguntes que ens arriben, fer circumloquis, anar deliberant, anar enraonant i fer-ho com a servei. És a dir, per acabar ajudant en algun aspecte a la ciutadania, a l'administració, als professionals. El Comitè de Bioètica de Catalunya és ara un organisme de la Generalitat de Catalunya al servei de l'administració, dels professionals i del poder legislatiu, del poder judicial, si ens ho demana, per ajudar en aquells problemes de l'àmbit, diu la nostra llei del DOC, diu, de l'àmbit de la vida i de la salut. És un àmbit una mica ampli, una mica discutible, on estan les línies que l'emmarquen, però que vol orientar la ciutadania en les controvèrsies i debats que en l'actualitat es puguin generar sobre aquests aspectes. I en aquests 25 anys de vida, doncs, està orgullós, ha treballat força els seus textos. Textos que vol que siguin útils, que siguin manejables, que serveixin. És a dir, que també aquesta reflexió estigui reflectida en paper. Bueno, abans es deia en paper, ara pues, que estigui reflectida amb els mitjans que siguin. Per poder-se apreciar, per poder-se revalorar. I aquesta utilitat rau en que iniciï una nova reflexió. És a dir, és una reflexió perpètua, potser podríem dir-ne. I per això prefereix el Comitè de Bioètica no donar normes, no donar guies concretes, no donar protocols, i en canvi fer recomanacions, donar raons vàries de les possibilitats, donar raons de la complexitat. És a dir, no es tracta de que arribi a pactes entre valors, com abans s'ha dit, no es tracta de posar-los amb un recer igual,
sinó de ponderar-los i donar raons de per què aquest és més respectable que aquell altre en aquella circumstància. És a dir, es tracta de que aquests papers o aquests, això que es generi sigui creïble i ho serà més o menys a part del que digui, de qui ho digui, de com ho digui. I per tant, que el comitè sigui realment plural, és a dir, que hi hagi, que no sigui sectari, ja s'ha dit abans, que sigui multidisciplinari, per tant, que no tingui biaixos importants ni corporativistes ni de sectors, que no sigui massa jurídic, que no sigui massa taxatiu amb el que ha de dir, i que no es converteixi en una autoritat doctoral. No es tracta de que el comitè baixi del Sinaí amb unes taules de la llei. Es tracta de que hi hagi un tarannà de perdre la por a pensar, que els que llegeixin el text que emeti tinguin ganes de repensar, tinguin ganes de ho vegin com atractiu el pensar, no només l'obeir. L'obediència no és una qualitat important en bioètica. No és una qualitat. Cadascun d'aquests requisits és bàsic i, per exemple, ja que només introduir un tema, crec que perquè sigui creïble, és aquesta fita que s'intenta i que mai està completament aconseguida. La credibilitat és la fita primera, potser. Per exemple, entre els hospitals, nosaltres, entre els comitès dels hospitals, veure que es, doncs aquesta credibilitat és molt important en les relacions amb l'administració. I l'administració té unes certes avantatges, però té bastantes pegues en aquest sentit. Pot generar una certa, un distanciament dels professionals o dels ciutadans si ho veuen que el comitè es limita a una corretja de transmissió d'inquietuds o de voluntats que estan per sobre del que voldríem. No? És un equilibri difícil i que el comitè doncs, l'ha patit. I per tant, una cosa de les que de la que proposem és parlar sobre això el dia que ens anem trobant, sobre les dificultats que tenim, cadascun de les instàncies que parlem, de les nostres relacions amb els amb l'administració. En el nostre cas, per exemple, hi va haver un moment en què es va veure que havíem de disminuir el pes de persones lligades a l'administració en el comitè, que el president havia de deixar de ser de l'administració. Bueno, són passos que també té desavantatges, llavors, perquè l'administració, a l'apartar-se, doncs, la visibilitat del comitè disminueix molt, etc. Són coses que s'ha de parlar i que em sembla que un fòrum com aquest que seria un lloc per parlar-ne. El que vull destacar ja, finalment, és que és la utilitat, la imprescindibilitat d'una instància central de bioètica. Crec que és fonamental que qualsevol societat, en aquest moment ja una ciutat avançada o civilitzada, tingui un comitè independent de bioètica i que perquè la seva constel·lació, aquesta múltiple, aquesta pluralitat que dificulta moltes vegades el seu treball, que el fa més lent, en canvi el fa més més realista, el fa més més útil perquè la societat en pugui fer ús. No? És a dir, que bé, això crec que és important,
és la seva fortalesa, però és la seva debilitat, sempre una fortalesa és una bona debilitat, és qüestió de que no vol ser ràpid, no vol sortir al pas de les notícies que estarien en el moment, sinó que prefereix la lentitud i la profunditat del que emani. I bueno, doncs per acabar, dic que aquesta instància reflexiva, que és el comitè, preparada i dedicada, és important aquesta dedicació, que vagi construint, com s'ha dit abans, una cultura pròpia. O sigui, és important que cada instància de reflexió acabi tenint una cultura pròpia. Per tant, no és bones, per exemple, les renovacions massa intempestives. Les renovacions han de ser ponderades i raonables, i llavors un tant per cent, perquè quedi aquesta cultura transmissible, transmesa. I per tant, doncs, com que aquesta voluntat reflexiva vol estar al servei de la societat, per acabar, doncs també es posa al servei de tots vostès per el que necessitin. Moltes gràcies. A continuació, la doctora Begoña Román, com a presidenta del Comitè d'Ètica de Serveis Socials de Catalunya, ens parlarà d'aquest comitè. La doctora Román és també vocal del Comitè de Bioètica de Catalunya, és doctora en Filosofia per la Universitat de Barcelona i també professora en la seva facultat. I la seva àrea d'especialització és l'ètica aplicada. Del Comitè d'Ètica dels Serveis Socials de Catalunya, que es crea l'any 2010, caldria destacar també el seu caràcter consultiu i assessor. La seva funció també és generar coneixement, elaborar protocols d'intervenció, generar bones pràctiques i promoure el debat i la inclusió. En el seu articulat de creació d'aquest comitè ja es posa de relleu el que no és el comitè i explicita que el comitè no té com a funció peritar o opinar sobre denúncies o reclamacions. El comitè és un òrgan multidisciplinar, format també per un nombre elevat de membres, són 34 persones, i també especialistes en l'àmbit de les ciències humanes, socials, la salut o l'educació, entre d'altres. Quan vulgui, doctora Armand. Bé, primer de tot es demano disculpes perquè a les 11:10 he d'entrar a la classe i he sortit a les 10, o sigui que el meu és això d'entrar i marxar. No escoltar els meus companys, el doctor Roger és l'únic que he pogut escoltar, així que si demano disculpes. Primer de tot, voldria començar dient la heterogeneïtat del món dels serveis socials. Quan fa 9 anys vam començar, la primera dificultat que es vam trobar és que teníem un avantatge, i és que teníem el germà gran de la bioètica, i es tractava, de que ha dit la Elsa, d'aprendre des que ho estàvem fent bé. I bioètica, sabíem que podíem copiar moltes coses que ho estàvem fent bé, i així es van posar a mirar de copiar tot el que a ells ja s'havia funcionat. Creació de comitès d'ètica assistencial, que fos independent, que fos plural, i tot això que ens ha dit el doctor Brogi. Però la gran dificultat que nosaltres teníem, i aquest continua sent un repte, és la heterogeneïtat de temàtiques que aborda això que s'anomena serveis socials i d'institucionalització de com s'aborden. Per posar-los només un exemple, sobre temàtiques, tenim totes les edats, és a dir, des de tutelació de Direcció General d'Infància i Adolescència, joves, persones immigrants, gent gran, persones maltractades, discapacitat, addiccions, salut mental. Jo va arribar un moment que vaig dir que no és serveis socials, perquè pràcticament abordava temàtiques molt diverses i, a més, que estan, diguem-ne així, responsabilitzant-se d'elles diferents institucions, no només polítiques públiques, sinó també molt de tercer sector i, evidentment, molta fundació de tipus privat i, a més, algunes amb afany de lucre i, per tant, molts grups també empresarials. Una de les grans dificultats que teníem al constituir el nostre comitè, i continua, insisteixo, sent un repte, és el concepte de representació dels membres al comitè d'ètica. I vam decidir canviar-li el nom de representació perquè venia en el nom de, però no representes a ningú. Perquè cada vegada, per exemple, perquè es facin una idea, perquè
crec que es tracta de que compartim les problemàtiques i com ho anem resolent, no? Cada vegada que una junta d'un col·legi de psicopedagogia, de psicologia, d'educació social ens canviava, doncs ens canviaven a la persona, amb la qual cosa la consolidació d'una cultura deliberativa s'anava perdent cada vegada que anaven canviant, no? I mira que ho vam posar en el reglament, però cada vegada deixem més clar que aquí no vens en representació de... Sí que és cert que parles en nom d'un col·lectiu que ens interessa conèixer la seva visió, però parles en primera persona i des de la confidencialitat. No has de portar aquí l'opinió del col·legi o l'opinió del teu grup empresarial de gent gran o de persones immigrants que tu tractes. Per tant, el que vam fer era intentar copiar, com deia, lo de bioètica i vam posar en marxa la creació, i vam voler anomenar-los així, d'espais de reflexió en ètica en serveis socials. Les sigles són ERES, amb dos S's perquè no es confonguin amb regulació d'empleo. I bueno, es tractava de, donada l'heterogeneïtat, de no posar normes molt tancades, el que volíem és que la reflexió estigués a peu de la intervenció. És a dir, que no hi hagués massa distància, perquè veníem del Comitè d'Ètica Assistencials Hospitalaris, que sabien que funcionaven molt bé, però que estaven una miqueta lluny del llit, una miqueta lluny de la problemàtica i que es reunien poc per a la rapidesa que exigia la reflexió. I vam decidir fer, i així s'ha fet, durant 9 anys, un gran procés de formació, el departament s'ha encarregat molt d'això, per a que qualsevol persona interessada en participar en un comitè o en un espai de reflexió pogués estar-hi. Vam posar un mínim de 5 persones, i no van poder exigir la interdisciplinarietat perquè, com poden entendre, en un centre residencial d'atenció educativa, CRAE, tots són educadors socials. I jo no puc demanar que hi hagi interdisciplinarietat. El que sí que demano és que hi hagi varietat, per exemple, de gènere, costa, perquè quasi tots són dones, varietat d'edats, varietat d'ideologies, i sí que totes tinguin una mínima formació de 20 hores. Vam aconseguir en 9 anys 100 espais de reflexió registrats. El comitè d'ètica els acompanya en la formació, els acompanya en les primeres sessions de deliberació perquè sàpiguen tenir una certa orientació i sobretot cada any mirem la seva feina. I d'aquests 100, 150 funcionen adequadament, més o menys progressen adequadament, fan la seva memòria, escriuen, fan casos i el nostre repte és anar formant millor perquè no s'atrofien, perquè això també sabem què passa, que hi ha un entusiasme de l'inici, però després les coses, hi ha una atrofia en el creixement i una manca de lideratge, i això és cabdal, que hi hagi una manca de lideratge i per això demanem, exigint en l'acte de fundació d'un espai de reflexió, que direcció reconegui l'espai i alliberi a les persones de les seves obligacions professionals. Perquè si no, tenim un problema que ja cito perquè no vull deixar de citar i aniré anant amb pressa i no vull que se m'oblidi. Si volem, com volem fer-ho, crear cultura, tot requereix una infraestructura econòmica. Si volem, per exemple, avaluar i fer estudis amb més qualitat, no podem continuar exigint la voluntarietat i dedicar a la gent, demanar a la gent que se dediqui a més del seu treball. I per tant, volíem que la gent se trobés alliberada en la seva feina perquè se li reconeix les hores de dedicació a l'espai de reflexió. Per tant, el primer repte era formar millor els nostres professionals que estan en el nostre comitè, per exemple, aclarint molt temes de confidencialitat i temes de representació, però també formar i consolidar millor la xarxa dels espais de reflexió. Cada any hem celebrat cada any, els últims anys, perquè només en portem tres, ens hem reunit els espais de reflexió amb un desig d'una jornada formativa i informativa. Ens hem reunit amb la resta de comitès d'ètica de serveis socials d'Espanya, només hi ha 8 comunitats autònomes que estan funcionant. El segon repte és augmentar la implicació del departament, perquè el departament sí que ens ha donat confiança, ens dona tots els espais, però es demana poc. A nosaltres ens agradaria que ens exigeix una miqueta més amb alguns protocols, algunes lleis. Ho fa, però menys del que a nosaltres ens agradaria. També és cert que, com que hi ha serveis socials en les presons, el Centre d'Estudis Jurídics i Formació Continuada sí que ens ha demanat moltíssima participació formant els serveis socials penitenciaris i, per tant, hem vist un altre departament que s'ha involucrat amb la qüestió de serveis socials, tot i que no és ben bé el de treball, afers socials i família. Hem de, i estem en això, un altre repte, millorar el coneixement i la transferència de coneixement del que fan els distints espais de reflexió. En aquest sentit, comptem tant en l'Institut Borja de Bioètica com en la Universitat de Girona, l'Institut Arnau de l'Escala, que estem fent un repositori de casos. El nostre comitè no fa casos particulars.
els deleguem en els espais de reflexió més propers al territori o més propers al cas que s'estigui treballant. I el que estem fent és un repositori de casos anonimitzant dades personals per a que no tothom hagi de fer el seu protocol sobre tal cosa, sinó que puguem compartir i, per tant, transferir les reflexions i millorar-les. En això estem ara fent públics els casos que han treballat els espais de reflexió per a no, i saber bueno, què tipus de respostes estan donant per veure quanta diversitat tenim i si podem nosaltres com a comitè dir pues, hi ha respostes més adequades que unes altres. Penseu també que entre les institucions que fan els serveis socials estan els ajuntaments i cadascú té un pressupost, cadascú té un context, per tant és lògic que hi hagi diversitat en les recomanacions. Un altre repte que tenim, i aquest és molt gran per tots els comitès, crec, és avaluar l'eficiència de les nostres recomanacions. Nosaltres pensem perquè tenim problemes i donem recomanacions per mirar de resoldre o pal·liar els problemes. I resulta que pensem fent recomanacions i després no tenim la més remota idea de si se'n segueix o no se'n segueix. Per tant, que ens llegeixen ho sabem per el número de baixades que tenim dels documents, però com s'implementa, com se transfereix això a la pràctica, caldria economia de la vulgar, de lo mundana, perquè hi hagin estudis que poguessin fer que nosaltres ja no donem a l'abast per fer les recomanacions cara en cara per veure les recomanacions també convertint-se en polítiques. No? I un últim repte que tenim és que en serveis socials no hi ha gaire recerca. I quan hi ha recerca no hi ha comitès que l'avaluïn. I les acaben avaluant des de comitès de recerca d'investigació amb criteris que són molt biomèdics i poc de ciències humanes i socials. L'última recomanació del nostre comitè va en aquesta línia. Recordar la importància de tenir criteris específics per les ciències humanes i socials i que qualsevol recerca en serveis socials que té que veure amb persones a les que se les entrevista, a les que es fa una enquesta, doncs que passin algun tipus de vistiplau de comitè sobre els mitjans que fan servir i sobre possibles de conflicte d'interessos que poden haver-hi a les persones que estan investigant. Sobre la xarxa, només dir quatre aspectes que em semblen importants. A mi em va agradar moltíssim des del moment en què es van dir que se feia aquesta xarxa, perquè la nostra societat és de xarxa o no és eficient. Si els comitès volem ser eficients, no només ho hem de ser nosaltres en el nostre àmbit, de serveis socials en el nostre cas, sinó també la importància de la coordinació. Serveis socials fracassa la majoria de les vegades perquè no tenim una bona relació amb salut, amb interior, amb cossos de seguretat, amb periodistes. I per tant, és un tema cabdal el treballar més en xarxa. I a més, aunar esforços. I més quan treballem amb recursos públics, podem compartir molta formació. Perquè els primers dues sessions de formació de l'ètica són totes iguals. Quasi te diria que acaben sent les mateixes persones, les que anem a formar a tots i per tant no es dona tant la cosa per canviar massa el temari, perquè en realitat hi ha una base comuna, per tant podem compartir formació i sobretot experiències. Sobretot experiències. Per tant, que important és que coneguem més que han fet els altres, què recomanacions han fet i què tipus de polítiques comunes podien fer perquè ens facin més cas. Per exemple, que el coneixement de la ciutadania del que fem sigui més gran, perquè tots els comitès ens farem ressò d'això, de que la ciutadania no sap de la nostra existència, no sap de la nostra eficiència i no sap de la nostra servei públic, perquè també molts de nosaltres acceptem que la ciutadania directa o indirectament es pugui consultar i evidentment que la ciutadania també pugui participar. Que tots els comitès tenim el problema de la figura del membre lego, que diem, no? Com participa la persona atesa per serveis en els comitès, doncs també és un tema que hem de millorar i que la xarxa podem compartir experiències de com us està funcionant a vosaltres. Podem també coordinar recomanacions i bones pràctiques. Per exemple, en el Comitè de Bioètica de Catalunya, des de bon començament, vam decidir que la meva figura, que jo ja pertanyia al Comitè de Bioètica, deixés de ser com a persona experta en bioètica i estigués en condició de presidenta del Comitè d'Ètica. Quan deixi de ser-ho, que me queda un any, Marc, a veure què feu amb mi, si me quedo sense estar en cap lloc o què. No? Però el cas és que tenim una figura en el Comitè de Bioètica i en la figura del Comitè d'Ètica i Serveis Socials també vam decidir que hi hagi membres que fossin comuns. No? I tenim persones que estan en els dos comitès. Però a més, tenim una comissió mixta. I per tant, a vegades fem deliberacions conjuntes. N'hem fet una sobre temàtiques que són en comú i en aquest moment tenim una comissió sobre temes d'intervencions involuntàries que tenen que veure amb internaments involuntaris, tractaments involuntaris, que com podem imaginar
amb la Convenció de les Persones amb Discapacitat i amb la nova legislació que ens ve, necessitem posar-nos molt d'acord, no només serveis socials i bioètica, sinó també, insisteixo, Mossos d'Esquadra, etc., perquè s'atenta a la llibertat d'una persona quan se li fa un internament involuntari. Aquesta necessitat de coordinar recomanacions i bones pràctiques conjuntes crec que pot donar més força a la nostra veu. També compartir iniciatives i compartir coneixements. Si algú fa una conferència d'una persona que ve sobre això, doncs que puguem millorar l'eficiència del públic i d'audiència, perquè crec que es poden interessar a tots. I seria magnífic, i amb això acabo, treballar plegats algunes temàtiques. Perquè hi ha protocols que manca l'ambició social. Hi ha magnífics protocols d'atendre l'abús infantil juvenil que s'acaba de presentar la setmana passada i va ser magnífic que estiguessin tots dos consellers, la de Sanitat i el de Serveis Socials, però la mirada social al protocol li faltava per tot arreu i allà estava jo per recordar-los. Però és molt important també, la mirada dels cossos policials, perquè intervé la policia i el protocol ha de tenir molt en compte qüestions de tanta cura com és una persona que està patint una violència, que és menor, i més a més la relació amb els mitjans de comunicació i la qüestió importantíssima de la confidencialitat, de què tipus de dades sabem que podem transmetre amb confiança, perquè malgrat que som de distints departaments, tots som de la mateixa cultura ètica que hauria de contribuir a aquesta xarxa a formar. Moltes gràcies i perdonin que surti corrents. Moltes gràcies. Seguim amb la taula ara amb Marta Ferrer. La Marta Ferrer és membre de la Comissió de Seguiment del Codi Ètic dels Professionals de l'Execució Penal a Catalunya i actualment és subdirectora general de Reparació i Execució Penal a la Comunitat de la Direcció General d'Execució Penal a la Comunitat i de Justícia Juvenil del Departament de Justícia. És llarg tot això, eh? La Comissió de Seguiment del Codi Ètic dels Professionals de l'Execució Penal es crea l'any 2011. A l'hora que s'aprova el Codi Ètic. Aquest codi estableix uns estàndards ètics de comportament en el personal d'execució penal a Catalunya. La comissió, a qui correspon de manera específica la vigilància i el compliment del codi, està formada per 6 membres designats per la Direcció General de Serveis Penitenciaris. Quan vulguis, Marta, gràcies. Aite, tu tenies ara et venen transparència. Val? Per aquest. Ja veuràs. Bé, molt bon dia a tothom. Deixeu-me començar dient que estic entusiasmada d'estar aquí i això diguem-ne que és una primera impressió així des del sentiment. Després intentaré també raonar el per què estic tan entusiasmada i compartir-ho amb vosaltres. Però bé, deixeu-me que en primer lloc feliciti a les organitzadores per aquesta iniciativa de la creació de la xarxa de comitès d'ètica i d'aquesta jornada, perdoneu, però jo no he tingut un virus infantil, però sí que he tingut un virus adult i vinc durant constipat i tinc la veu una mica pressa, però bé, intentaré doncs, que us arribi en claretat. Doncs deia que felicitar les organitzadores, no?, per la iniciativa de la creació de la xarxa i per aquesta jornada primera d'intercanvi i de compartir coneixement i per nostra, sobretot, compartir molts i molts dubtes que tenim sobre la taula. Deia que estava entusiasmada d'estar aquí perquè fa relativament poc ocupo el lloc de la subdirecció aquesta tan llarga que s'ha anunciat, la Aina, fa relativament poc que estic en aquest lloc i encara més relativament poc que he passat a formar part d'aquesta comissió de seguiment del Codi Ètic dels Professionals d'Execució Penal a Catalunya. I crec que els meus companys de la comissió no s'enfadarien amb mi si digués que som una colla d'entusiastes aficionats, en tot el que de bo té això i en tot el que té de millorable. De fet, no fa pas gaire que vam tenir una reunió, la meva primera reunió d'aquesta comissió de seguiment, i el que vam posar sobre la taula i el que vam constatar és que malgrat que ja han passat una colla d'anys de l'existència del nostre codi ètic, ara veureu una miqueta de la nostra història, doncs han passat, com deia, una colla d'anys, estem en un moment molt incipient, amb molt a les braceroles i amb molts interrogants sobre la taula i amb molts dubtes de cap a on hem de tirar. Per tant, quan vam veure pràcticament de manera simultània en aquesta reunió de la que us parlo, que hi havia aquesta iniciativa de la creació de la xarxa
i aquesta iniciativa d'aquesta jornada van veure com la llum i van dir bueno, doncs això és fantàstic, no? És una oportunitat doncs molt bona per fer això que ja teníem al cap de fer, que era contactar amb altres persones que estiguessin portant a terme tasques similars a les nostres i amb aquesta voluntat de crear cultura ètica a l'administració. Bé, és per això doncs, que transmetia aquest entusiasme, no? Ja li deia abans a la professora que ha fet la ponència inicial, dic, ostres, estic aprenent molt i em fa molta falta, a més, i per tant, doncs, bueno, un goig està aquí i en fi, el que faré és, com us deia, compartir quina ha estat una miqueta la nostra història i quin és el punt en què estem i quins són els interrogants principals que tenim ara mateix a sobre de la taula. Abans de començar amb la presentació d'aquesta història del nostre codi ètic i d'aquesta comissió de seguiment, deixem que us digui que és l'àmbit d'execució penal, perquè suposo que hi ha molts de vosaltres us sona, però o fins i tot ho coneixeu, però com que és un àmbit bastant específic de l'administració, doncs fer una pinzellada breu. Des de l'àmbit d'execució penal, diguem-ne que tenim aquelles persones, ho diré molt simplificadament, però per tenir una idea global, diguem-ne que tenim aquelles persones que estan involucrades en un fet delictiu. I aquestes persones poden ser o víctimes o infractors. En relació a les víctimes, el que fem és donar-les acompanyament, informació, suport com a víctimes d'un delicte en tot el procés de recuperació de les seqüeles que hagin pogut tenir, més lleus o més profundes, de l'haver viscut un fet delictiu. I també les acompanyem en tot aquest tràmit complex que és el passar, si és el cas, per un procediment diguem-ne, judicial, no? com a víctimes. I pel que fa a les persones que han comès un delicte, doncs, la nostra funció és executar mesures i penes que dicta la jurisdicció penal en aquestes persones. No? Això diguem-ne que és la funció, però la nostra missió és acompanyar aquestes persones, és donar-les suport perquè facin un retorn, una reincorporació, una reinserció en la societat de manera el més activa i positiva possible. No? Ja podeu imaginar-vos que en aquest context d'actuació doncs, complex i humanament sensible, doncs, els dilemes, els conflictes ètics estan a l'ordre del dia. No? I per tant, doncs, bé, és en aquest context que ja en l'any 2006 i en el marc d'un congrés penitenciari internacional que va haver aquí a Barcelona, doncs, en el marc d'aquell congrés va haver una ponència d'un insigne professor molt relacionat amb l'àmbit penitenciari sobre la importància de la cultura ètica en la governabilitat de les institucions penitenciàries, no? Com institucions que tenen, diguem-ne, persones privades de llibertat, privades de molts drets i privades sobretot de llibertat, i en un context doncs, que feia molt necessari la incorporació d'aquesta cultura ètica i la creació d'algun codi ètic de bona conducta. Bé. Per tant, com a conclusions i com a recomanacions d'aquest congrés penitenciari, doncs va haver una recomanació explícita a que es creés un codi ètic i a que es creés doncs, una comissió de seguiment d'aquest codi ètic que li donés vida. Però bé, això va quedar més o menys adormiscat fins a que a finals de l'any 2008 doncs, un director general va prendre aquest relleu i va crear una comissió per a la redacció del codi ètic. Aquesta comissió va estar... El seu president va ser el senyor Álvaro Gil Robles, que, si recordeu, va ser defensor del poble i el primer comissionat del Consell d'Europa en tema de drets humans, per tant, bueno, una figura de pes. Hi havia molts juristes de renom, jutges, fiscals, també algun representant de l'equip directiu dels serveis d'execució penal. Dic això perquè va ser com un comitè d'elaboració del codi ètic com diguem-ne molta no sé com dir-ho, no, molta pes, no? Però no va ser un procediment per res participat, no sé si ho havia de ser o no, però en tot cas constato que va ser un codi elaborat doncs des de la sabidoria, no, per dir-ho d'alguna manera. I bueno, es va elaborar el codi, això va acabar l'any 2009 i no és fins a l'any 2011, com ha dit l'Olinda, que aquest codi ètic es converteix a través d'una circular en un document conegut, bueno, que es dona a conèixer, diguem-ne, al total de l'organització
i que es fa arribar als diferents serveis i s'insta a través de la circular a que es llegeixi, a que es conegui, etcètera, etcètera. No? I després d'això, aquesta circular també que donava a conèixer el codi ètic també preveia la necessitat de crear la comissió de seguiment, però només fins a l'any 2012 que finalment es crea aquesta comissió amb unes funcions que ara també veurem i que d'alguna manera s'insta en aquesta comissió a dir vinga ara, tot això que hem escrit no? des d'aquesta cúpula, doneu-li vida en això. No? Una mica aquest és l'encàrrec que tenim aquesta comissió que us deia de persones entusiastes i aficionades en el tema de l'ètica. No? No és pas poca cosa com per posar-nos-hi. Bé, he recollit aquestes dates també perquè vegeu com durant 6 anys, el que va comportar no? el fet d'escriure alguna cosa i el fet de donar-ho a conèixer. Només 6 anys va comportar aquesta petita fita d'avanç en el que seria la cultura ètica de la nostra organització. A partir d'aquí, dir-vos que no entraré pas en el contingut explícit del Codi, però sí que cal dir-vos que el Codi Ètic dels Professionals de l'Execució Penal té forma de circular, té uns destinataris amplis, ja que afecta no només als professionals, diguem-ne, funcionaris que treballem en l'àmbit d'execució penal, sinó també a les organitzacions del tercer sector que participen proveint serveis o bé que participen a través del voluntariat en els nostres serveis. Té una estructura amb una àmplia introducció que diu el perquè del codi, que parla també del fonament jurídic i de les recomanacions internacionals que d'alguna manera li donen base i té al final 32 bases, la majoria de les quals són principis ètics o principis d'actuació. La majoria d'elles jo crec que serien molt extrapolables a qualsevol àmbit. Potser n'hi ha algunes que tenen més rellevància en el nostre àmbit d'actuació, com és un esment molt explícit al respecte i al bon tracte dins del que és l'organització i cap a les persones que atenem i la prohibició del tracte denigrant. Això enteneu que és en un context de maneig del poder a vegades complex, no? una situació d'execució de penes. També es parla de l'exemplaritat dels professionals envers les persones ateses i es parla també de la situació de la situació de conflicte i s'insta per una solució dialogada dels conflictes que es produeixen en el nostre àmbit i es parla de l'ús mínim de la força en la resolució d'aquests conflictes. Bé, algunes pinzellades que potser són més diferenciadores. Deia també que a través de la circular de creació de promulgació del Codi Ètic es crea també la comissió de seguiment i es crea com un òrgan consultiu que ha de promoure el compliment dels principis ètics, formular propostes per a la seva integració i vigilar el grau de compliment d'aquest codi. Bé, aquesta comissió està conformada bàsicament per professionals que representen els diferents àmbits de l'execució penal, d'una banda els serveis penitenciaris, les persones de justícia juvenil, persones d'execució penal a la comunitat, el servei d'inspecció, etcètera, etcètera, representants dels treballadors a través dels sindicats i també representants de la taula de participació social. És una comissió que s'ha reunit al llarg dels 7 anys d'història que té 7 vegades, és a dir, aproximadament una vegada per any, per tant no és una comissió que hagi estat molt activa i jo penso que és una comissió, ja dic, jo m'he incorporat fa molt poc, però el que m'han traslladat també els companys és que és una comissió que troba difícil el com fer aquesta tasca tan impressionant que se li ha encomanat, que és donar vida en aquest codi, fer que aquest codi sigui assumit i sigui realment portat a la realitat, no? en aquesta ètica aplicada a la realitat dels serveis i a la realitat del dia a dia dels professionals. Us explicaré breument què és el que hem fet o el que han fet des d'aquesta comissió fins ara. La comissió es va plantejar
per donar resposta en aquest encàrrec que tenia, quatre eixos d'intervenció: la difusió i la formació, la vinculació del codi als recursos humans, la descentralització i la promoció de les bones pràctiques. En relació a aquests eixos, bàsicament el que s'ha fet és en els dos eixos superiors, difusió i formació i vinculació als recursos humans. Deia abans la Begoña que a través del Centre d'Estudis Jurídics hi ha hagut molta formació als professionals de l'àmbit d'execució penal en temes d'ètica. Això és veritat, s'ha instat des de la mateixa comissió i des de la mateixa secretaria que els professionals es formin. S'ha fet difusió a través de cartells, de pòsters que s'han divulgat en tots els serveis. S'ha fet unes sessions de presentació del codi ètic en tot el personal directiu, per professionals de l'àmbit del comandaments intermedis i també a tots els professionals de base. És a dir, tothom en té coneixement a través d'un petit mòdul divulgatiu presencial o en línia. I a més es va publicitar a través de la pàgina web i es va crear una bústia de la comissió perquè tothom que tingués propostes o tingués interrogants fes arribar aquests interrogants, doncs, ens fessin arribar a la comissió. Aquesta bústia no puc dir que pràcticament no ha tingut cap mena d'utilitat fins al moment. Bé, també hi ha actuacions de vinculació als recursos humans, com doncs el fet de que entri a formar el codi ètic part de les oposicions d'accés a l'àmbit, esmenen els convenis i contractes amb entitats proveïdores de la necessitat de fer ús del codi ètic, etc. Però bé, tot han sigut, diguem-ne, actuacions que ha anat propiciant a la comissió, però que, en definitiva, quan ens reuníem ara, com us deia fa poc, vèiem que tampoc no fèiem grans passos perquè realment anés calant el missatge aquest de la reflexió ètica ni el missatge de la cultura ètica. No? I per acabar, doncs, us poso una mica, us sintetitzo els que són els nostres grans interrogants, no? Que tenim sobre la taula i que pensem que aquesta xarxa de comitès d'ètica, en primer lloc aquesta jornada i les que puguin venir en posterioritat, doncs estem segurs que ens poden ajudar a reflexionar i aprendre dels companys que han fet molts més passos molt més enllà, doncs de com tirar endavant o de com sortir d'aquests interrogants que tenim sobre la taula. En primer lloc, un interrogant de com impregnar l'organització. És a dir, veiem que nosaltres ens enfrontem al tema de difondre el codi ètic i de fer-lo viu com una tasca més. És a dir, l'organització se la planteja com una tasca més. És a dir, tenim diferents objectius i, a més, tenim l'objectiu de... Hem tingut l'objectiu de fer un codi ètic, ja l'hem fet, ara tenim l'objectiu de fer-lo viu, no? Com si fos una cosa més desvinculada de l'altra. Quan nosaltres entenem que això hauria de ser part de tota l'altra tasca, no? Aquesta concepció de que l'ètica ha de ser transversal a totes aquelles actuacions i a tots aquells objectius que ens plantegem com a organització. Però aquesta manera de que realment hi hagi aquesta visió de que l'ètica ha d'impregnar tot l'altre, doncs no és una visió massa compartida i ens trobem, doncs, una miqueta sols davant l'organització per promoure aquesta visió. No sabem massa com fer-ho ni per on començar. Una altra qüestió que ens van plantejar és dir, bueno, doncs si no podem fer aquest objectiu tan gran de com impregnar poc a poc l'organització, comencem perquè el codi ètic sigui útil pels professionals. Com ho podem fer? Què hem de fer? Crear petites comitès d'ètica, com s'ha dit aquí, doncs crear espais de reflexió, a on, en quins llocs, per on comencem, com ho fem. Amb aquesta idea de centralitzar hi havia també el dubte de dir, val, descentralitzem, però al moment que descentralitzem, qui dona coherència a tot el que anem descentralitzant de manera que preservem una unitat de criteri en relació al codi, encara que sigui una unitat de criteri flexible i reflexiva, però que també ens proporcioni, doncs, que aquells aprenentatges que es vagin produint en aquesta descentralització tinguin una coherència i siguin compartits, no? I en definitiva, que al final aquestes fletxetes que us posava és que tenim molts dubtes en relació a si hem d'anar de dalt cap a baix, és a dir, si l'organització primer ha de començar formant i creant entre els seus directius i entre els seus comandaments, doncs,
compartint una visió i impulsant aquesta visió, diguem-ne, cap a baix, si ha de ser al revés, si ha de ser que és una mica, jo vull dir que és una mica la visió que es té més des de l'organització, no? Des de l'organització, a vegades sembla que hi hagi la perspectiva de dir ja hem fet el codi, ja hem fet una comissió que, diguem, l'organització ja està treballant per això, no? Ara el que hem de fer és garantir que les persones que treballen als serveis finalistes, que atenen directament a les persones ateses, no? Doncs que aquestes persones respectin el codi, com si això no tingués a veure també en com la resta d'organització, en com ens posicionem a les persones que estem amb càrrecs de comandament enfront a les persones que formen part dels nostres equips, com si això no fos part d'una cultura general i d'un interrogant permanent de tots nosaltres en relació a com nosaltres mateixos actuem. I si és possible, doncs, que encomanem que tingui una conducta, no?, ètica als professionals de base quan no l'està tenint o no està reflexionant en si l'està tenint o no la resta de l'organització. Bé, doncs de dalt a baix, de dalt a baix, de baix a dalt, o bé ha de ser una interrelació de totes dues coses que, bé, no sabem massa com amanegar i per tant tenim, doncs, com us deia, bàsicament per compartir moltíssims interrogants, moltíssimes ganes d'aprendre i de reflexionar conjuntament i fins aquí, doncs, tot el que us volia comentar. Moltes gràcies. Seguim endavant. No ho havia dit al començament, teniu un màxim de 15 minuts. Jo us avisaré si veig que... Vinga, seguim amb l'Anna Ciutat. L'Anna Ciutat és la secretària de la Comissió d'Ètica en la Contractació Pública i actualment és subdirectora general de Seguiment i Avaluació en la Contractació Pública de la Direcció General de Contractació Pública al Departament de la Vicepresidència i d'Economia i Hisenda. La comissió es crea l'any 2014 i el 2017 es renova la seva composició i funcions per donar-li sobretot un caràcter més tècnic i atorgar-li una funció determinada en la presentació de conflictes d'interès. El nombre de membres és de 9 i en el mateix acord de govern que va crear la comissió es va aprovar també el codi de principis i conductes recomanables en la contractació pública. La comissió efectua el seguiment d'aplicació d'aquest codi i, d'entre altres funcions, cal destacar la de respondre consultes i rebre denúncies. Com vulguis. Hola. Se sent bé, no? Si és que el tinc una mica d'allò. Vale. Bon dia a tothom. Primer de tot, evidentment, agrair, doncs, estar aquí i agrair que se'ns hagués avisat a la comissió per formar part d'aquesta xarxa, que és una molt bona iniciativa i a la qual, doncs, vam estar encantats de venir. Tot i que us haig de dir que en un primer moment, quan veure, diguem-ne, doncs, els diferents comitès, les diferents organitzacions que hi havia, ens va semblar que poder no acabàvem d'encaixar perquè, doncs, quasi tots, diguem-ne, parlen o tenen relació amb persones i, clar, nosaltres, diguem-ne, el nostre entorn són els contractistes i els funcionaris que tots sabem que no són persones, per la qual cosa, diguem-ne, se'ns feia una mica estrany, no? Vull dir, nosaltres teníem una història que era una mica diferent. I, doncs, bueno, la veritat és que participant aquí començar a veure el que hi havia i sobretot, doncs, bueno, el fet d'anar treballant, d'anar-nos reunint amb la comissió d'ètica, crec que ens ha fet adonar que poder sí que són persones, no, i que, diguem-ne, que el que nosaltres donàvem com molt per sentat quan vam fer la modificació, sobretot quan vam fer la modificació del codi des de la Direcció General de Contractació i vam, diguem-ne, adaptar la comissió, nosaltres teníem com la sensació de que aquest codi, bueno, estava molt bé, però que al final, doncs, tot el que deia, doncs, també ja ho teníem tots molt clar, no? I que, diguem-ne, que s'ha de ser honest, doncs, només faltaria, i, doncs, que no has d'acceptar regals i aquestes coses, no? I que tots sabíem, ens pensàvem que tots sabíem el que era un conflicte d'interès i que no tindríem cap problema i que vam a aquestes reunions, doncs. I aleshores tenim les reunions de la comissió d'ètica i ens adonem que realment, doncs,
no estem gaire d'acord. I moltes vegades doncs debatem i coses que poder doncs jo pensava que eren molt clares d'una manera, doncs les diferents persones que formen part de la comissió les veuen diferent. I per tant, poder sí que no estem parlant estrictament de contractació pública, no estem parlant estrictament de normes, sinó que estem parlant d'ètica. I al final te n'adones que el que et semblava que no era tant, no, que no era tant una qüestió d'ètica, una qüestió, doncs poder sí que ho és. Us faré una mica una petita explicació de qui som i de què diu el codi, molt, molt ràpida, perquè ja veig que tinc poc temps, i quina és la història. Perquè vegueu per què aquesta sorpresa, no? Davant del fet de dir, ostres, és que som una mica diferents dels altres. Per començar, el codi no és un codi ètic, o no es diu codi ètic, és el codi de principis i conductes recomanables en la contractació pública. Per tant, ja anem cap a una línia més de bona pràctica i no pas d'ètica en el sentit que podríem entendre de, doncs, això, de tractar amb les persones, de problemes morals, de problemes de sensibilitat, com s'ha dit en un moment donat, de qüestions humanes, per entendre'ns, o de tracte més humà a les persones, sinó que estem parlant de qüestions més administratives. A banda, el codi ètic diu una sèrie de coses que hem anat, diguem-ne, amb l'evolució que ha tingut la normativa en contractació en els últims anys, doncs s'han anat normativitzant, per tant, que també les tenim a la llei, les tenim a les directives, per tant, dius, home, era una cosa com molt jurídica al final, no? I a vegades també ens costa, i això doncs aquí tenim dos companys que formem part de la comissió, doncs ens costa a vegades distingir el que és, diguem-ne, legalitat de comportament ètic, no? Diu, home, això ho diu la llei diu que ha de ser així, llavors, doncs, bueno, no cal que això no ho hauríem de contestar perquè és un tema de legalitat, a vegades ens trobem amb aquestes dicotomies, no? I aquest poder, diguem, de començar una mica al final, és un dels reptes doncs, que poder ens hauríem de començar a plantejar com a comissió. Perquè veieu una mica el que diu el Codi de Principis i Conductes Recomanables, que és mitjançant el qual es va crear la Comissió d'Ètica, doncs estableix una sèrie de principis, una sèrie de conductes, que són l'utilització estratègica de la contractació pública. Per utilització estratègica estem parlant de que la contractació pública, com diu la directiva, per tant sempre bevem, diguem-ne, d'una normativa, la contractació pública ha passat a ser la mera compra de béns i serveis i ara té una dimensió de política pública, d'objectius socials comuns i per tant hem de dotar el fet de comprar amb diner públic, li hem de dotar d'un plus, que no sigui només que volem unes cadires o que volem doncs, fer un pont, sinó que aquestes cadires i aquest pont, per entendre'ns, aquests diners que utilitzem, aquests diners públics que utilitzem i aquests esforços que fem, doncs han de tenir una dimensió que vagi una mica més enllà. I per tant, que puguem fer polítiques públiques des de doncs, la integració de persones en risc d'exclusió social fins doncs, a l'establir polítiques ambientals per la millora del medi ambient, etc. Per tant, aquesta seria diguem-ne un dels principis. L'altre seria el de transparència i accés a la informació, que no crec que faci falta explicar gaire, tots sabem el que és. És un principi del dret administratiu que doncs, ha sorgit els últims anys, que ja era hora, diguem-ne, que comencéssim a ser doncs, això, que tinguéssim les parets de vidre i deixéssim d'amagar o de fer. A vegades fèiem circulars secretes fa molts anys, jo és que fa molts anys que estic a la casa, clar, doncs, bueno, doncs deixem de fer circulars secretes, encara que només sigui per la definició de la paraula, que és circular. Però bueno, en qualsevol cas, doncs, aquest és un dels principis. I després tenim els principis de dimensió ètica i d'integritat, que poder seria el que diguem-ne, entra més en el que estaríem parlant amb la xarxa, que el que parla és d'actuar amb honestedat, imparcialitat i objectivitat. A veure, clar, això, el primer que dius, bueno, això se le supone, no? Digues que esclar, és que des de quan no actuem? Però esclar, llavors veig que tots rieu, dius, sí, bueno, doncs aquest és un dels principis, aquest sí que és un principi, diguem-ne, que legalment és difícil de concretar, no? De com parlem d'honestedat. Aquest és un dels principis que jo crec que hem de tractar bastant en la comissió d'ètica. Els altres els tenim doncs, més normativitzats. Altres són la necessitat i idoneïtat del contracte, que estaríem parlant de, diguem-ne, doncs, en el fons d'una manera de utilitzar el diner públic, és el diner de tots els ciutadans, d'una manera necessària, és a dir, no gastar-lo ni llançar-lo, sinó utilitzar-lo per allò que fa falta.
un altre principi molt típic en el dret administratiu, que és excepcionar el procediment d'urgència, és a dir, allò que treu transparència, que treu publicitat, doncs ha de ser l'excepció. I finalment, la prevenció de la col·lusió, que en el fons és un principi que va estrictament dirigit cap a les empreses, en el sentit de no trencar els principis de competència i evitar, diguem-ne, la utilització dels contractes com una manera doncs, de fer el que se'n diu doncs, dumping o això, col·lusió. Aquests són els principis i a partir d'aquí, doncs, bueno, en el seu moment, quan es va l'any 2017, es va veure que la comissió d'ètica que estava creada i formada per secretaris generals de diferents departaments, és a dir, persones doncs, amb un rang polític, amb uns càrrecs doncs, polítics, s'havia reunit una vegada, havia pres una decisió que no comentaré però que més aviat va ser controvertida. I la primera conclusió que vam arribar és que, i amb totes les disculpes, que crear una comissió d'ètica on els seus membres fossin polítics no començaven bé. Per tant, que això havia de canviar, que se li havia de donar doncs, una funció més d'expertesa tècnica, de persones que estiguessin en el món de la contractació, que coneguessin quins eren els problemes i que poguessin ponderar el que en principi són uns principis doncs, que evidentment tots hi estem d'acord, contrastar una mica amb la realitat del dia a dia de la gestió de contractes, si algú s'hi ha dedicat una vegada, doncs, com tota la part diguem-ne, de gestió dins de les administracions, és un dia a dia constant, és una feina doncs, com molt automatitzada i que realment ens n'oblidem sovint, els que ens hem dedicat doncs, a la gestió, de quina és la finalitat, on volem anar, sinó que el que fem és doncs, moure papers i treballar per doncs, que vagi ràpid, que es faci el més aviat possible, que es faci bé i tal, bueno, que es faci bé o que es faci, no? I anar fent. Per tant, jo crec que aquí hi havia un punt important, que era el donar-li la primera volta i dir, a veure, això és una qüestió d'ajudar els gestors, en el fons, a veure doncs, com poden arribar, com poden tornar a pensar per què estan fent determinades coses i també per treure una mica de ferro a aquest sistema jeràrquic que hi ha hagut, que hi és en les administracions públiques i que en l'àmbit de la contractació, doncs, com tots molt bé sabeu, doncs, ha comportat molts problemes, grans problemes de corrupció. I per tant, trencar una mica això i donar l'oportunitat a les persones que es dediquen a la contractació des de l'àmbit de la gestió, des de l'àmbit de els mateixos licitadors o les persones que participen en la contractació des del món privat, donar aquesta opció de que poguessin explicar què passava amb la garantia de que tindrien confidencialitat, no anonimat, m'ha agradat molt el que has comentat en relació a l'anonimat, perquè quan vam fer, diguem-ne, quan vam començar, és que ha de ser anònim, bueno, anònim no, perquè jo haig de poder respondre a la gent que em fa aquesta denúncia i explicar-li si allò té una solució o no, o poder, diguem-ne, donar una solució o un resultat. Per tant, vam fer això, vam constituir la comissió amb vocals que, bueno, tots són persones amb funcionaris públics, amb rang de subdirectors, i subdirectores, de fet subdirectors, però només tenim un home en el nostre grup, diguem-ne, això poder també deu saber una disfunció de gènere, però en fi, doncs vam crear aquesta comissió i ens vam posar una mica en marxa. Vam obrir una bústia ètica. Aquesta bústia ètica amb caràcter confidencial, doncs us haig de dir la veritat, hem tingut alguna consulta més que vosaltres m'ha tranquil·litzat, perquè jo ens sentíem una mica en plan que no venien gaires temes i ens n'han arribat molt pocs. Us explicaré una mica quins temes hem tingut i després ja us diria una mica quins problemes tenim. Perquè veieu una mica de què parlem nosaltres, els tres temes bàsics ens han arribat set temes, ara aquest any ja en tenim quatre pendents de resoldre i han arribat un cinquè, ja us aviso els que han arribat un cinquè fa poc, però bàsicament les qüestions han estat determinar si hi havia conflicte d'interès. El conflicte d'interès, i aquí voldria agrair el treball que ha fet l'Oficina Antifrau amb un llibre doncs, que va editar sobre doncs, què eren i què no eren els conflictes d'interès, llibre que hem utilitzat abastament. També felicitar, avui és que els tinc aquí i hem treballat conjuntament en diverses coses, també felicitar-les perquè la formació és un tema molt important i des de l'Oficina Antifrau s'està fent una formació en matèria de sensibilització sobre el frau en la contractació pública molt bona,
mica amb un format doncs amè i interessant on la gent, diguem-ne, canvia el xip quan porta una hora de sessió, vull dir, se n'adona doncs que les coses no són com es pensava. I això crec que també ens ajuda molt per tirar endavant aquesta dimensió ètica de la contractació pública. Però dit això, perdoneu. Doncs el conflicte d'interès, a veure, l'oficina antifrau el divideix entre conflictes d'interès amb real, potencial i aparent. I nosaltres hem jugat bastant amb tot aquests, hem tingut bastantes consultes davant doncs, de situacions com situacions que no són veritablement amb situacions d'incompatibilitat, però doncs, jo sóc un funcionari, per tant no estic subjecte a les incompatibilitats dels alts càrrecs, i doncs, la meva parella doncs, participa en una licitació, però no directament, sinó que l'empresa, que és una multinacional, doncs aquí hi ha conflicte d'interès, és un conflicte d'interès real, és aparent, puc realment jo influir en el resultat de manera que pugui donar la sensació de que la licitació que s'està fent doncs, no és del tot no respecta, diguem-ne, les normes de concurrència, d'igualtat, etc. Tres? Jolín, vale. Bueno, doncs escolteu, els temes han sigut conflicte d'interès, vale? Amb les diferents qüestions que hi ha hagut, després amb alguns supòsits sobre més de qüestions més concretes, si per exemple es podia considerar doncs, el fet de que establir com a criteri de valoració d'un contracte el fet de que es donés formació gratuïta als funcionaris que participaven en això, llavors sí, formació gratuïta sí. I si és un viatge a Las Vegas per un congrés, home, no. Per tant, hem entrat una mica en qüestions d'aquest tipus, però sí que ens hem trobat amb dos problemes o tres fonamentals. El primer, qui ens envia o qui ens demana, qui ens fa queixes o qui ens fa consultes, són gent de les administracions locals, amb els quals nosaltres no tenim competència, perquè el codi ètic, si no és que l'ens local està adherit, nosaltres en principi no podem decidir. I en canvi, de la nostra pròpia administració ens ve poca gent. Això ens dona a nosaltres, evidentment, la sospita de que aquí el que hi ha és un cert una certa manca de confiança, és a dir, realment no volen anar, no confien en que aquesta comissió doncs, sigui lo suficientment independent o estigui, diguem-ne, prou allunyada doncs, dels seus propis caps, de la seva pròpia situació. Per tant, això hem de buscar alguna manera de solucionar-ho, li estem donant voltes, donem la màxima difusió, expliquem a tothom que nosaltres, evidentment, això no tenim cap relació amb els seus mitjans de contractació, que mantenim la confidencialitat de manera estricta, però doncs, això és difícil. Aquest és un dels problemes que tenim i després també l'altre problema, que és clar, tenim molts temes d'administració local que hem de respondre dient que no tenim competències, donem diguem-ne una visió general explicant doncs, com ho considerem nosaltres perquè ens sembla que no podem deixar de respondre, però sí que intentar doncs, ampliar aquest codi o almenys codis similars o aquesta participació, doncs, intentar ampliar-ho a les administracions locals per poder, diguem-ne, perquè al final l'ètica en contractació és exactament igual tant si estàs a la Generalitat com si estàs en un ajuntament. Finalment, un altre problema que tenim, jo crec que aquest l'hem d'anar treballant i és un problema més intern, però que també ens ve una mica de fora, que és que la confusió o el creuament entre el que és legalitat i el que és estricta qüestió d'ètica. No? Per una banda, perquè ens arriben consultes o queixes que el que fan en el fons és ser una tercera o una quarta instància, és a dir, que en comptes d'anar al Tribunal de Contractació o en comptes d'anar a la via del recurs, venen allà i clar, ens estan plantejant qüestions d'estricta legalitat que no podem resoldre, això per una banda, i després poder nosaltres mateixos, com a comissió, sí que és veritat que doncs, sempre acabem, diguem-ne, sobretot els membres de la comissió que tenim més formació jurídica, acabem anant a, oh, però això la llei ja ho diu o no ho diu, o clar, és que això no és il·legal. Aleshores, crec que aquest evidentment és un tema que hem de treballar més nosaltres, però sí que tenim aquest problema. Què esperem de la xarxa? A veure, tot ja dic clarament, esperem una mica de publicitat. No, però a banda d'això, també veure doncs, que una mica el que has dit al principi, no? Que encara que nosaltres d'entrada ens pensàvem que no era ben bé el nostre camp, doncs ho és molt més del que nosaltres consideràvem al principi. I fins aquí, moltíssimes gràcies. Espero que complet.
Vinga, seguim. Francesc Torralba és el president del Comitè d'Ètica de la Policia, és doctor en Filosofia per la Universitat de Barcelona, en Teologia per la Facultat de Teologia de Catalunya i en Pedagogia per la Universitat Ramon Llull. En l'actualitat és catedràtic acreditat de la Universitat Ramon Llull. Pel que fa al Comitè d'Ètica de la Policia, el comitè es crea l'any 2007 com a òrgan consultiu en matèria deontològica policial. I el 2013 es redefineixen les seves funcions i la seva composició. El comitè, exacte, és un òrgan consultiu interdisciplinari en matèria d'ètica policial i cal destacar que es configura més com un espai de reflexió per al debat ètic en el camp de la seguretat pública i en aquest cas coincideix més en quant a naturalesa amb el que és el comitè de bioètica i el comitè de serveis socials. Està actualment integrat per 10 membres i d'entre les funcions que se li van assignar el 2013 quan es crea el comitè va ser l'elaboració del codi ètic que es va aprovar l'any 2015. I que el codi ètic, el que més que un codi que estableixi regles de conducta, pretén ser una eina pedagògica i inspiradora i identificar els principis ètics, els valors i les competències compartides per tots els cossos de la policia de Catalunya. Doncs molt bon dia i moltes gràcies. En primer lloc també per convidar-me com a representant del Comitè d'Ètica a la Policia. Seré molt breu en la intervenció, referiré primer a la tasca que humilment hem fet i també allò que podríem fer com a comitè i allò que podria fer una xarxa d'aquesta naturalesa acabada de constituir. Què vam fer? El que vam fer no era gens fàcil, perquè es tractava de fer un codi d'ètica per la policia de Catalunya. No només pels Mossos d'Esquadra, sinó per qualsevol agent de policia local del conjunt del país. No? Aquesta era la comesa i havíem de reconèixer que cap dels 10 membres que estàvem asseguts en aquella taula teníem coneixements ni teníem un background que ens predisposés a fer bé aquesta tasca. No? Per fer-la bé vaig proposar un mètode que és el mètode que utilitzem habitualment en la universitat, que és fer allò que en diem un status questionis. No? Quin és l'estat de la qüestió? Recerca sobre codis d'ètica policial que hi ha al conjunt del món. I en vam identificar gairebé 30 codis d'ètica de policia fets ja, començant pel de la Comunitat Europea, al conjunt del món, des d'Austràlia, els Estats Units, Anglaterra, França, Itàlia, etc. No? No per fer un retalla i enganxa, sinó per veure quins eren els articles, quina era l'estructura, quins eren els conflictes axiològics o conflictes de valors, quins eren els accents que les diverses cossos policials havien subratllat a l'hora de fer un codi d'ètica policial. No? Això va ser una primera tasca que ens va ser molt il·luminadora, sobretot veure que altres administracions ja havien fet aquesta tasca i l'havien fet bé. El que passa que volien fer un codi propi de la policia de Catalunya i de l'estil de casa nostra i també de les característiques de la policia de casa nostra. No? Proximitat era un dels mots que apareixia molt sovint sobre la taula. Llavors, per fer-ho el que vam proposar és un mètode per cercles concèntrics, que és un mètode que ens va anar francament bé. Era arriscat. Una primera opció era que els 10 que érem allí reunits, doncs a partir d'aquestes fonts documentals, elaboréssim un esbós. I que un cop aquest esbós estigués fet, es hagués pactat entre els 10 membres del comitè i l'entreguem al titular del Departament d'Interior, tema acabat. Però jo vaig proposar que havíem de fer un codi de manera molt participativa, de tal manera que tots els membres del cos de Mossos d'Esquadra, però també d'altres policies locals, poguessin dir-hi la seva. Això naturalment ampliava molt la complexitat del procés, el lentificava, però també introduïa perspectives noves i a la vegada responies a una crítica que era molt fàcil de rebre a posteriori, que era
un document fet dins d'un laboratori, però que el qui passeja pel carrer o senzillament està a peu d'obra no ha dit la seva ni se l'ha tingut en compte. I això és precisament el que volíem evitar, aquesta crítica de manca de participació. De tal manera que vam fer una segona anella, un segon cercle concèntric, on vam convidar organitzacions sindicals, associacions de policies, que ja representava passar de 10 gairebé a 25 membres. Aquest segon cercle va fer molt més ric el debat, no exempt de polèmiques, de qüestions dilemàtiques, la tensió entre seguretat i transparència, la tensió entre intimitat i llibertat, van aparèixer molt sovint sobre la taula, l'ús de la força en quines circumstàncies és acceptable en una societat democràtica. I finalment el que vam fer és ampliar una tercera anella, que és naturalment a través de la xarxa digital, ampliant la possibilitat de que qualsevol agent de qualsevol contrada, vila o ciutat de Catalunya, des de la Vall d'Aran fins a Tortosa, pogués dir la seva respecte a aquell document encara obert. El resultat va ser que vam rebre moltes aportacions i que bona part d'aquestes aportacions es van integrar en el cos del Codi d'Ètica, que finalment va ser aprovat. Això va ser la primera etapa i per això es va constituir bàsicament el Comitè d'Ètica a la Policia. Després ve una segona etapa caracteritzada per les consultes. El Codi d'Ètica estava fet, es va editar, es va donar a conèixer i es va fer una formació en diferents àmbits territorials del país, començant per l'Escola de Seguretat de Catalunya. Després venia l'etapa que era consultes. El comitè estava obert a consultes que poguessin proposar especialment el titular de la Conselleria d'Interior respecte a qüestions dilemàtiques. No? Què entenc per dilemes? Aquella situació en la que no se sap ben bé què s'ha de fer, on hi ha pròpiament perplexitat. Hi ha un dilema quan podria fer A, podria fer B, però ni A ni B m'acaben de convèncer. I per tant necessito d'un òrgan de deliberació que m'ajudi a sospesar, que m'ajudi a tractar de veure-hi amb més ulls i anticipar conseqüències d'aquesta decisió. I respecte a aquest punt n'hem tingut menys de les que voldríem tenir. També comparteixo la reflexió que ha fet el doctor Brogi i també la doctora Román, menys de les que voldríem tenir, però encara n'hem tingut alguna que va donar vida al comitè des del punt de vista de mirar de respondre alguna consulta que, com que és confidencial, no puc formular obertament, però que generalment sempre tenen a veure amb que hi ha dos valors contraposats. No? D'una banda, per exemple, el valor d'informar transparentment, però per altra banda, de vetllar per la seguretat dels ciutadans i llavors quin és el valor primus inter pares, no? Quin és el que subratllem davant d'un determinat problema o situació, si la seguretat a costa de no informar transparentment o informar transparentment encara que això pugui posar en risc la seguretat dels ciutadans. No? Per tant, sempre hi ha la necessitat de sospesar quin o quins valors són principals quan hi ha un conflicte axiològic, així tècnicament ho diem, o un conflicte de valors. Ve una tercera etapa, que per mi és l'etapa, ara ja parlo del que podria fer el comitè i la xarxa, que és obrir les consultes, no només al titular o als òrgans de govern de la Conselleria d'Interior, sinó a qualsevol agent de la Policia de Catalunya. El que en diríem sota la fórmula de bústia ètica, aquí expressada, o canal ètica o línia ètica, com s'ha dit en la presentació. No? La mesura que qualsevol persona que es dediqui especialment a vetllar per la seguretat i en la defensa dels drets i les llibertats dels ciutadans pugui formular un problema, una qüestió, un dilema que viu des del seu punt concret d'exercici professional de defensa de les llibertats i de la integritat dels ciutadans. Això es pot crear, però això naturalment, si no es crea però no va acompanyat d'una pedagogia, molt sovint queden bústies buides, no? O bústies en què no arriben les sol·licituds, de vegades per por, de vegades per
por a ser fiscalitzat o senzillament perquè aquella confidencialitat no es preservi i, per tant, aquella confidencialitat en no ser preservada pugui tenir conseqüències laborals, pugui tenir conseqüències des del punt de vista de la meva autoritat professional. No? Però jo crec que això seria dotar-lo de més permeabilitat i de més participació. Primera idea que imagino, no? És a dir, una bústia ètica que qualsevol, com dic, policia, home, dona del conjunt del cossos de seguretat pogués formular un dilema, una qüestió en la que es troba. No? Respecte a la xarxa, jo crec que aquí hi ha dues coses bàsiques que caldria pensar. No? La majoria de sociòlegs han escrit que vivim una societat xarxa. Manuel Castells té una trilogia sobre aquest punt, Societat Red, Networking Society, no? Societat del networking o del treball en xarxa. Bé, fantàstic, l'administració també. Ara, llavors hem de pensar, jo crec, dos elements bàsics en la xarxa. La primera, hem de trobar pretextos, com ara aquesta jornada, però nous pretextos, perquè aquestes esferes que són molt impermeables, i gairebé diríem autàrquiques, no? Un comitè, com planetes, no? Interaccionin. No? I per tant s'han de trobar pretextos, ocasions, no? I ocasions que permeti que es transfereixin informació, es transfereixin problemes, es transfereixin inquietuds, es transfereixin el know-how, com ho fem, i es transfereixin dilemes que hem viscut, naturalment, guardant la confidencialitat de les dades. No? Hem de trobar pretextos perquè aquestes esferes comuniquin. Això no és gens fàcil, vol dir que algú ha de vetllar, algú ens ha de convocar i s'ha de trobar l'argument que interessi a les esferes. Avui és l'argument que ens coneixem i ens posem rostre, no és poc. Però un altre argument és, ara hi hem de posar sobre la taula alguna qüestió dilemàtica en què totes estem poc o molt confrontades a la mateixa situació i no sabem ben bé com fer-ho. Després hi ha un altre element que hem d'evitar l'endogàmia. Això és una xarxa intra-administració. No està mal. Primer, aquestes esferes es relacionen, però sempre dins de l'aixopluc de la Generalitat de Catalunya. Bé, hi ha altres administracions que també tenen comitès d'ètica, comitès de transparència. Altres administracions al conjunt del país, altres administracions al conjunt de l'Estat i altres administracions d'altres països. Jo el que animaria és que, a part de que sigui una xarxa intra-administració, també sigui extra-administració, superant tota mena de prejudicis ideològics, polítics, batalles campals entre faccions polítiques per anar senzillament a veure com podem crear una vinculació entre comitès d'ètiques de la pròpia administració de Catalunya i d'altres. Això jo crec que pot generar encara més coneixement, més coneixement i més perspectiva. No? I finalment, i concloc, jo crec que el gran tema que tenim, que no s'ha dit encara, és el de l'auditoria ètica. Comencen a haver-hi força articles, alguns publicats per alguns investigadors de València, deixebles de la Cortina, no? Respecte al tema de l'auditoria ètica. És a dir, tenim els comitès, molts d'aquests comitès han fet codis, molts d'aquests codis han estat publicats, divulgats, fins i tot formant a molts professionals, és el cas de l'Escola de Seguretat Pública de Catalunya, però el que hem de veure és, i això s'ha concretat, això es viu? Això és realment viu dins de les organitzacions? O és només fer volar coloms? I això vol dir auditar. De la mateixa manera que auditem l'estat de salut econòmica d'una institució, i a més per llei s'ha de fer periòdicament, doncs anem a auditar si respecten els drets, anem a auditar si es respecten els codis, i auditar vol dir fer-ho de manera periòdica, de manera independent i amb el màxim rigor, perquè si no anem creant comitès i codis però no sabem si es compleixen o no. I això és bàsic, que hi hagin mecanismes d'auditoria ètica dels codis que hem creat, generalment voluntàriament, aportant-hi el nostre talent i gratuïtament, és a dir, sense cap cost per l'administració. Moltes gràcies. A continuació, és el torn d'Anabel Marcos.
L'Anabel Marco és la presidenta del Comitè Assessor d'Ètica Pública de Catalunya i actualment és la secretària d'Administració Pública del Departament de Polítiques Digitals i Administració Pública. El Comitè Assessor d'Ètica Pública es crea l'any 2016 com a mecanisme de control intern del Codi de Conducta dels alts càrrecs i del personal directiu de l'Administració de la Generalitat i de les entitats del seu sector públic. Aquest codi es va aprovar l'any 2016 donant compliment a la previsió legal de la Llei de Transparència que exigeix que totes les entitats subjectes a la Llei de Transparència han de tenir un codi de conducta dels seus alts càrrecs. I aquest codi sí que incorpora, que és l'únic codi que incorpora un règim sancionador. En aquest cas, el que es fa és una remissió al règim sancionador de la Llei de Transparència. Actualment el nombre de membres del comitè és de 5. Moltes gràcies. Davant. Bé, bon dia. Gràcies, Olinda, per la presentació. Bé, en primer lloc, pensava, què faig jo aquí amb gent que m'acompanya a la taula amb aquest nivell i amb gent que fa molt temps i fa molts mesos i anys que fa recerca, que investiga i que tracta sobre codis ètics. Jo en primer lloc surt a la transparència, però donar les gràcies, m'acompanyen en aquesta sala, la Gemma Capdevila, l'Oliver Garcia, l'Olinda i excusar també al secretari, al Jordi Foz, el vicepresident d'aquesta comissió. Jo suposo que tant Oliver com Gemma podríeu estar aquí dalt i explicar des de l'inici com vosaltres vau viure, més la Gemma en aquest cas que tu, Oliver, la creació d'aquest comitè assessor d'ètica pública. Però m'ha tocat a mi, per tant, parlaré jo i en qualsevol cas em podeu interpel·lar, fer les preguntes que considereu oportunes. També m'he sentit interpel·lada, que li comentava al doctor Torralba, perquè jo el 2015 era directora de l'Institut de Seguretat Pública de Catalunya i va ser quan vaig començar a entendre i a conèixer aquest tema, o sigui, el tema de l'ètica. El tema de l'ètica, tal com comentava el professor Torralba, des d'un sector crec que diferent de cara als actors que té i les persones que té, que són persones del món de la seguretat del nostre país. Aquí també veig a la Begoña Curto, que en aquell moment també em va ajudar moltíssim a comprendre i a entendre i a veure. El que passa és que també considero que com a jurista és un tema que a tots avui en dia ens pot moure, de dir vull saber, vull entendre i vull avançar en aquest tema de l'ètica. Bé, si hagués de sortir corrents, la Olinda ens plantejava dos dubtes, i era un, els reptes, i els reptes està molt clar, els reptes que donaria jo avui per avui amb una frase seria incrementar la qualitat institucional per fomentar la confiança en la ciutadania i la justícia social, i què esperem de la xarxa? Jo resumiria amb dos pinzellades també, que seria impulsar la cultura ètica de l'administració de la Generalitat de Catalunya i generar la intel·ligència col·lectiva. Aquest seria, de dir, d'entrada, què esperaríem i per on sortiríem. El fet de parlar de les últimes, per raó de la creació dels diferents comitès, dona tot un fil a poder pensar. Jo he pres nota i notes de cara a dir, tenim, com deia abans el doctor Borgi, diu, hem de perdre la por a pensar, jo crec que hem de continuar a pensar, i també amb els diferents, les presentacions que heu fet dels diferents comitès i comissions d'ètica, crec que també hem d'obrir la mirada, no ens hem de quedar emmirallant-nos amb el nostre país, sinó que hem d'anar un pas més enllà. Comentava ara mateix el doctor Torralba que tenim administracions de diferents tipus i que l'ètica no afecta a l'administració de la Generalitat de Catalunya, sinó que afecta a tot el país i afecta a tots els ciutadans i ciutadanes, afecta als treballadors públics, afecta als alts càrrecs, afecta als directius, amb la qual cosa crec que hem de continuar pensant
de com podem influenciar. Però bé, molt ben breu meu, perquè sé que l'Olinda em tallarà el temps i no em quedarà temps, vull fer un esment d'on venim com a comitè assessor d'ètica pública de Catalunya. L'Olinda comentava, ve arrel d'un acord de govern 21 de juny de 2016, on s'està acoplant alguna cosa, veritat? Pot ser el meu mòbil perfectament. L'iPad no crec que sigui. Això de les noves tecnologies, jo ja, l'iPad ja no crec que sigui. Bé, estava comentant el tema d'on veníem. El Comitè d'Assessor d'Ètica Pública neix arrel d'aquest acord de govern, on s'aprova el Codi de Conducta d'Alts Càrrecs i Personal Directiu de la Generalitat de Catalunya i del seu sector públic. Arrel tot això del desenvolupament de la llei de transparència. La creació del comitè té com a missió el mecanisme de control intern, el seguiment i el compliment del codi de conducta que he dit anteriorment, però jo crec que és important perquè fa un pas molt important en el camí de la construcció d'un marc d'integritat de Catalunya. La missió, com deia, també és assegurar el compliment i la vigència dels objectius perseguits pel codi i la finalitat establerta en ell. El codi de conducta també crec que ens ha de servir per anar per davant de la llei i impedir conductes, és a dir, hem de ser proactius i no esperar a conductes que fins ara considerem que poden ser legals i que són legals, vist des d'un punt de vista jurídic, però que actualment i la societat pot considerar-les i es poden considerar com a intolerables. La importància, crec que un dels punts que més podem, com a comitè assessor d'ètica pública, que li podem donar, és que ha permès constatar la importància d'una consulta prèvia i la possibilitat de reflexionar col·lectivament sobre dilemes ètics que es generen en l'activitat dels alts càrrecs de personal directiu i adoptar criteris que permetin facilitar la creació gradual d'una cultura ètica comuna. El comitè disposa d'uns mecanismes, canals i circuits per resoldre dilemes ètics, on els actors poden formular els problemes on, si s'escau, dilemes ètics que se'ls puguin suscitar en el suscitar. A mi m'ha passat el mateix. ¿Vale? A mi m'ha passat el mateix. També no tinc cap virus, però tinc altres problemes de... Aquí tenim un doctor que possiblement ens podria ajudar després a poder canalitzar. Amb la pròpolis no faig prou, a manca de... Bé, com anava dient, suscitant el desenvolupament de les seves funcions públiques en les respectives organitzacions i en què prestin la seva activitat i garantir sobretot la confidencialitat, és un tema bàsic. Les recomanacions efectuades pel comitè sempre es concentra majoritàriament sobre l'assessorament de conductes i el comportament que s'ha d'adoptar respecte a la política de regals, d'acceptació d'invitacions, de publicitat activa de reunions amb grups d'interès i amb conflictes d'interès. Aquest bàsicament és el que ens trobem. També ha sortit als diferents membres que composen la taula el tema de la quantitat de consultes que s'han rebut. Per part del comitè podem considerar que s'han rebut una sèrie de consultes, podem estar mitjanament satisfets amb el sentit de dir que la gent valora la possibilitat de l'anonimat en el moment de fer la consulta, crec que és un tema principal, però també hem de dir que totes les consultes rebudes, cap era competència plena, segons el codi, de la CAEP. Les queixes, perdó. He dit consultes i volia dir queixes. No era cap. Abans es comentava a la taula també que reps consultes, reps queixes i dius, sí, clar, la dificultat, crec jo que la dificultat màxima que tenim al comitè és aquesta. Reps una queixa on saps que no tens la competència plena per resoldre la queixa,
però has de donar resposta. O sigui, el fil és, no tinc competència, però he de donar resposta a les queixes formulades al comitè. Crec que és un tema, s'ha dit també a la taula, que l'hem d'abordar, que hem de buscar mecanismes, primera, per poder donar claretat al contingut dels nostres comitès i comissions i poder explicar al ciutadà, que crec que ens falta una campanya de publicitat, s'ha demanat abans, però jo reitero que ens falta una campanya de publicitat de cara a fora de les nostres tasques, les nostres funcions, d'aquesta manera podrà la ciutadania, podran els treballadors públics visualitzar d'una manera més clara les nostres competències, però és que a més crec que amb publicitat donarem pas a tenir queixes realment més fonamentades, però a més més nombre de queixes, perquè en realitat el fet de que no hi hagi queixes no podem dir que sigui perquè tot funciona bé. Perquè això fem trampes al solitari, o sigui, el moment que no tenim queixes és perquè no comuniquem bé, perquè realment no hem fet la publicitat, no hem fet la comunicació que correspon. I ja per acabar, perquè no sé com vaig de temps, i això del tema del temps a mi m'angoixa molt, bé, volia fer un petit resum, com ha anat, es va fer la creació el 2016, durant el 2017 el comitè va treballar d'una manera intensíssima, fins que malauradament l'últim trimestre del 2017 es va donar l'aplicació de l'article 155, amb la qual cosa va aturar no només les tasques com a comitè i les tasques de poder desenvolupar i poder anar més enllà, sinó que va aturar les tasques d'un país sencer. Parlo així de clar perquè realment ens vam veure immersos en una situació en què es va aturar. Durant aquest any 2018 l'activitat del comitè també ha sigut una activitat que ha volgut desenvolupar-se de manera ràpida, també comptant amb que vam tenir obert a partir del mes de juny, finals de maig, principis de juny de l'any passat, amb la qual cosa s'ha treballat intensament durant l'any 2018, finals de 2018, el segon semestre del 2018. I ja per finalitzar, cap a on anem, ho ha comentat aquest matí a primera hora amb la seva intervenció el secretari general del departament, que un dels objectius del pla de govern d'aquesta dotzena legislatura era el desplegament del model de governança ètica de l'administració de la Generalitat de Catalunya i que es concreta en dos projectes. Un projecte és el Codi Ètic del Servei Públic i la creació de la xarxa de comitès d'ètica de l'administració de la Generalitat. Aquesta xarxa vam començar ja fa gairebé, jo crec que acabava d'arribar al càrrec, ho vaig sentir des dels primers dies que vaig aterrar, que la importància, que em van dir secretària, la importància que tenim de crear la xarxa. I la xarxa, abans ho comentava l'Olinda i crec que és molt important, la xarxa no exclou a res. Com he dit al principi, la xarxa ha de ser un espai de poder reflexionar, de poder posar en comú tots els temes que tenim que com a comitès o com a coordinadors ens ocupen i també de pas d'avançar més enllà. Per part meva, donar les gràcies als membres que ocupem aquesta taula també, això ho faré també amb la Cloenda, i crec que és important avançar, crec que és important també la participació de tots i totes en aquestes jornades, perquè estan dirigides bàsicament a les persones que us dediqueu en certa manera directa o indirectament al tema de l'ètica, i res més, Olinda, podem continuar. Gràcies. A continuació us presento jo mateixa i molt breument el que és el Comitè per l'Elaboració del Codi Ètic del Servei Públic de Catalunya i les tasques que ha desenvolupat fins al moment. Aquesta presentació s'ha previst que la fes el professor Àngel Castiñeira, però ja us he comentat abans que no ha pogut ser avui aquí. L'any 2016 es crea aquest comitè. És un comitè que es crea per l'elaboració d'un codi ètic i un codi ètic que vol ser un codi de codis, un codi paraigües que
que sigui aplicable a tot el servei públic de Catalunya, no només a administracions públiques, sinó a totes les organitzacions, a totes les persones que treballen en organitzacions que presten serveis públics. Aquest comitè es va constituir l'any 2016, està format per 22 persones que van treballar intensament durant un any, el doctor Torralba, la doctora Román en formen part, l'Anabel, per raó del càrrec, no ha estat a les primeres fases dels treballs, però ara quan reprenguem el projecte hi serà. Va treballar bastament durant un any en l'elaboració d'una primera versió d'un codi ètic, que el que fa aquest codi és establir quins són els valors inherents al servei públic i quins són els valors amb diferents dimensions relacionals entre administracions, entre organitzacions, entre funcionaris, entre persones que presten serveis públics amb la ciutadania, etc. I també quins són els valors que haurien d'impregnar les pròpies organitzacions que presten serveis públics. Quin seria aquest context organitzacional on poder aplicar i desplegar tots aquests valors. Aquest comitè va treballar durant un any i el 2017 va presentar la primera versió d'aquest codi ètic, que és el que hi ha penjat a la web del departament. Però aquesta no deixa de ser la primera fase d'aquestes quatre fases del procés d'elaboració. Ha fet esment el doctor Torralba amb tot aquest procediment tan participatiu que va tenir el codi ètic i que a vegades aquests processos tan participatius d'elaboració de documents treuen velocitat potser a l'elaboració del projecte, però li donen molta més consistència i molta més credibilitat una vegada s'ha elaborat i s'ha aprovat. En aquest cas és la mateixa situació. En una primera fase, aquest comitè durant un any, 22 persones van elaborar aquest primer codi ètic. Hi ha una segona fase prevista, que és de lectura i revisió d'aquesta primera versió del codi ètic per part d'experts i entitats i incorporar aquelles aportacions que es facin que enriquiran segur aquesta primera versió. I amb aquesta segona versió, obrir aquest codi ètic a debat ciutadà i a debat de tots els servidors públics. Obrir un procés participatiu i amb totes aquestes aportacions també incorporar-les, que el comitè acabi d'elaborar i redactar aquest codi ètic i després ja presentar-lo al govern i al Parlament per la seva aprovació. Tota l'elaboració d'aquest codi ètic venia d'una resolució parlamentària que instava el govern a elaborar aquest codi ètic i per tant s'havia pensat de fer l'aprovació per acord de govern i sotmetre'l, portar-lo a la Comissió de Relacions Institucionals per la seva consideració. Ara exactament no sabem, és un dels projectes que va quedar també aturat arran del 155, el 2017 va quedar aturat i que forma part de, com deia l'Anabel, és un projecte que forma part del pla de govern i que és dins d'aquest projecte més macro del nou model de governança ètica de la nostra administració. Aquest codi ètic no seria només aplicació a l'administració, sinó a totes les administracions. Per això en la seva elaboració van participar l'administració de la Generalitat, però també l'administració local, les diputacions, també associacions de municipis, la Federació de Municipis, també sindicats i també universitats públiques. Per tant, jo crec que abasta tots els actors que representen les organitzacions públiques a Catalunya. S'ha de reimpulsar aquest projecte, estem reimpulsant aquest projecte, apunten, i bueno, doncs és previst, aviam si totes aquestes fases són complexes, la segona i la tercera d'experts i de participació ciutadana, però esperem de poder-ho tirar endavant properament i poder també donar notícia de tot el que estem fent, d'acord? Doncs aquí acabaria l'explicació del comitè per a l'elaboració del codi ètic i donaríem pas ja a la Mercè Morera, ja l'última participant d'aquesta taula, que ella és membre del comitè d'ètica de Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya i actualment és la responsable de gestió de clients de Ferrocarrils Operadora. El comitè d'ètica de Ferrocarrils es crea l'any 2007, és l'últim que s'ha aprovat i s'ha posat en funcionament i hem dit que hi ha un comitè de recerca
que s'ha creat, però encara no ens consta que s'hagi constituït, però sí el Comitè d'Ètica de Ferrocarrils, i a l'hora que s'aprova, que es crea el comitè, també s'aprova el Codi Ètic de Ferrocarrils com a eina de control i seguiment del compliment del codi. El comitè el formen 7 persones nomenades pel Consell d'Administració a proposta del president de Ferrocarrils. I d'entre les funcions assignades cal destacar la de respondre consultes i també rebre comunicacions d'incompliment, investigar els fets comunicats i elevar-ho, si escau, a l'òrgan que correspongui. L'esment aquest d'investigar els fets comunicats, jo crec que és l'única... És una funció pròpia específica del comitè de ferrocarrils que no surt amb altres comitès. D'acord? Ara ens exposarà breument. Gràcies. Tens, sí. Per aquí, per les fletxetes? Bé, bon dia. Això de parlar a l'última, sentireu coses repetides. Però sí que és veritat que, com heu pogut veure, que els comitès o les comissions que som aquí a la taula som tan heterogenis, segurament hi haurà alguna cosa que us explicaré que serà novedosa. Em sumo als agraïments que ja s'han fet, però sí que vull fer un esment especial a la conferència que ha fet la professora González, que ha estat, jo crec, que molt enriquidor, molt pedagògic i a nivell personal jo crec que en trauré molt, no? Després, intentaré anar al màxim puntual possible, soc ferroviària i per tant intentaré, com a ferrocarrils de la Generalitat, anar i complir en els temps. Però també soc molt novella i m'heu de permetre que potser no ho faci. La meva intenció és fer-ho. També vull agrair que avui aquí amb mi estan tres companys i companyes, l'Antonio, la Marta i l'Anna, que formen part d'aquest comitè que tenim ara, que som novells. Ens hem constituït a l'abril aquest segon comitè d'aquest any. Jo vinc del primer comitè, es va establir d'aquesta manera que la nostra vigència és de 2 anys i que una persona, en aquest cas la més jove, seguís un any més per fer aquest enllaç i aquesta tramesa d'informació i del que havíem fet. Com us he dit, som molt novells, no anem ni a P3, encara estem a llar d'infants, aquest serà el tercer any, i el que sí que us puc dir és que ha estat una experiència molt enriquidora i te n'adones que comences, que hi ha molt per aprendre i que és un món molt, molt interessant. El fet de que el 2017 s'hagi constituït aquest comitè d'ètica ve d'un històric a l'empresa. Ja el 2005 l'empresa estava compromesa amb el Pacte Mundial de les Nacions Unides en els seus principis en matèria de drets humans, drets laborals, medi ambient i lluita contra la corrupció. I en el Pla d'Acció de Responsabilitat Social de la nostra empresa, del 2016 al 2020, era el període d'aplicació, ja figurava la construcció d'una infraestructura ètica empresarial i que culminava en el Codi Ètic i en la constitució d'aquest comitè. Per tant, tot i ser novells, l'empresa sempre ha tingut en ment i en el seu ADN que l'ètica era, com us he dit, part del seu ADN. No? Us situo que som una empresa de 1.901 persones que treballem i que estem en diferents àmbits. Tenim tota la part de turisme i muntanya, és a dir, tenim estacions d'esquí, transportem, tenim el servei ferroviari de persones, però també transportem mercaderies i també gestionem infraestructures. Per tant, som una empresa del món ferroviari, però que també anem tocant altres àmbits. 7 membres, aquests 7 són els que actualment formem part. Jo us faré un resum del que hem fet aquests 2 anys, que se'ns han fet molt curts. Perquè entre que comences te n'adones que no saps res i que et poses a treballar, doncs és just. I per cert, el que us deia, no? El fet, abans de començar amb això, el fet de que l'empresa està totalment implicada i que creu absolutament és perquè també avui ens acompanya la nostra directora d'Organització i Persones, la Juliana Viler, que és una ferma que creu totalment en això, que ja ho ha transmès en tota l'empresa i ella és la que ens està ajudant, tot i que el comitè és totalment independent i decidim el que volem fer,
però és molt important que l'empresa estigui allà al darrere, no? Perquè si no et sents una miqueta sol, i el que deia alguna companya a la taula, no? Que el que tu vulguis crear o vulguis, o els consells que vulguis donar, o aquests informes que no siguin vinculants, te n'adones que després d'aquests 2 anys coses que hem proposat l'empresa doncs ho tira endavant, no? I això crec que també dona garantia de que l'ètica funciona, almenys a casa nostra. Què hem fet? A nivell d'accions executives n'hem fet 6. El comitè s'ha creat la bústia ètica i gestionem la bústia i l'espai ètic que tenim. També està l'espai ètic a la nostra web institucional de Ferrocarrils, a través de la pàgina de transparència. Hem actualitzat, durant aquests 2 anys hem treballat en l'actualització del reglament del comitè, perquè quan comences a donar doncs, que hi ha coses que s'han de reajustar, no? que no són com potser les havies pensat, i al febrer d'enguany doncs, el comitè de direcció de Ferrocarrils va aprovar aquesta actualització, i doncs vam crear, vam establir com s'havien de tractar els regals dins de la nostra empresa. Aquí va ser un debat interessant entre les 7 persones que formaven part del comitè, perquè cadascú té la seva manera de veure, no? Però sí que és veritat que el que vam aconseguir és decidir com s'havia d'actuar, i així ho vam comunicar a totes les empreses proveïdores de Ferrocarrils, i el resultat ha estat doncs, molt efectiu. No? I no estem, ni que sigui una acció de les executives que vam fer, ha estat efectiva. No? En quant a les accions divulgatives i informatives, doncs, a través de les pantalles que tenim a tots els espais que tenim de centres de treball de Ferrocarrils, és a dir, estem a Barcelona, però també estem a Rubí, també estem a Martorell i també doncs, els espais de muntanya. A través de les pantalles es van fent doncs, recordatoris de tots els principis rectors del nostre codi ètic, així com també s'han passat doncs, un vídeo que es va fer doncs, per donar a conèixer a tot el personal de l'empresa que es havia creat el comitè d'ètica i aquest codi ètic. També es fa un butlletí digital doncs, que informa periòdicament, o va traient també aquestes píndoles que van, bueno, perquè vagin entrant, no, en la ment de tots els treballadors i treballadores de l'empresa. I potser el més innovadors és que tenim una app de l'empresa, que és aquesta, la FGC a prop, que quan una persona entra a treballar a Ferrocarrils, el que primer ha d'acceptar, ja s'instal·la l'app, ha d'acceptar doncs, el codi ètic, és a dir, hi ha 3 documents que diguéssim que ha d'acceptar, com això, que és, perdoneu, que no em perdi, el codi ètic, com s'ha d'actuar, és a dir, els criteris d'ús dels mitjans de les TIC i la norma bàsica del tractament de dades. Penseu vosaltres, doncs, segons a quins àmbits, doncs, o quasi tots, toques dades personals, i això és molt important. No? I paral·lelament amb altres àmbits de l'empresa, nosaltres tenim tallers, tenim gent que porta trens, però tenim gent que els manté, hi ha gent doncs, que està a les oficines, tota aquesta gent, en les formacions que es van fent, sobretot ens hem centrat en un àmbit que és el de producció, és a dir, la gent que porta, no? Porta els trens i està a les estacions atenent els nostres clients. Cada any fem una formació permanent dins del seu àmbit de treball, però sempre hi ha 20 minuts que es parla del que és el codi ètic i de com es va... Doncs, s'ha d'implementar, no? I com per anar fent goteta malaia, jo, perquè anem assumint el que és. No? Després vam fer accions per formar-nos nosaltres. Això és una de les, dels reptes que crec que tenim, no? La formació pròpia de les persones que formem part d'aquests comitès d'ètica. Clar, nosaltres
aquí aquesta taula fa una mica de por, almenys a mi, no? Jo vinc d'un món que no té res a veure, no? Però te n'adones que o tens una formació mínima i bàsica o és impossible, no? de poder doncs, decidir el que vols que sigui aquest, no? Aquestes línies d'ètica, no? Que deia la professora, d'aquestes línies, no? Que s'han d'anar creant, que estan vives, com tot va canviar, no? Però que sí que les has d'anar creant i te n'adones que necessites aquesta formació i també aquests espais de debat. Si no és impossible. I les accions que vam fer a l'antic, el primer comitè, van ser, doncs, vam participar, ens van fer, l'Oficina Antifrau ens va fer una formació. Després, diferents companys vam anar assistint a diferents jornades, com una jornada que es va fer molt interessant, que vaig participar i jo puc parlar el 4 d'octubre de la jornada ètica a tres bandes, i a l'última que vaig anar, que també va ser el tercer seminari internacional de transparència que es va fer aquí a Barcelona. Consultes i denúncies, 7 comunicacions, d'anònimes i de personalitzades. Una consulta la vam contestar directament des del comitè, 6 que es van resoldre, les vam derivar a l'àrea competent, és a dir, perquè la gent utilitza el canal i si no és teu, doncs tu el distribueixes dins de la mateixa empresa nostra, cap on havia d'anar. I després una reclamació, concretament reclamació, una reclamació que es va derivar a l'àrea de reclamacions perquè la contestés, perquè era una reclamació. I aliances, per nosaltres és molt important, doncs, formar part de la xarxa de comitès d'ètica de l'administració de la Generalitat de Catalunya. Nosaltres som els més petitons, no? I per nosaltres jo crec que serà molt, molt important submergir-nos en tota l'experiència que ens poden aportar els comitès o les comissions que ja fa molts anys que hi treballen, i també suposo aportarem, no?, aquest punt de joventut, no?, que aporten els comitès o la gent més nova, no? Pel que fa que nosaltres que creiem que hem de millorar o quins reptes tenim com a comitè, i us parlo del de Ferrocarrils, perquè creï aquesta credibilitat també als nostres companys treballadors i treballadores, és que has d'anar assegurant i has d'anar informant d'aquesta confidencialitat i imparcialitat del comitè. Jo crec que aquest primer mandat que hem tingut ho hem aconseguit, perquè, home, 7 comunicacions o denúncies amb una empresa així vol dir que et dona feina, et fa una mica de respecte i de por, però va dir que vas treballant-hi, no? El que dèiem, si no n'hi ha és que alguna cosa passa, i tot i amb això nosaltres, tot i que la gent, els treballadors tinguin en ment que sí que hi ha un codi ètic i un comitè d'ètica, però encara jo crec que fa una mica de por, de respecte, ui, no sé, ja hi entrarem, no? La nostra feina és formar tant, doncs, les persones que formen part del comitè, que és un dels reptes que tenim, com també, i això és important, a la direcció i als càrrecs intermedis que tenim de la nostra empresa en aquesta vessant. Crec que han de tenir aquesta cultura de l'ètica. I a nivell de xarxa, em sumo, com no pot ser d'altra manera, a tot el que s'ha dit, no? I jo crec que això, l'heterogeneïtat dels comitès i de les comissions, crec que pot aportar moltíssim. Tu pots agafar una idea i després te la fas a mi de casa, a casa teva, no? Però això de no treballar amb un paper en blanc, sinó que tinguis un lloc on poder debatre i fer, crec que és molt, molt important. Jo res més, espero que la xarxa, no, espero no, estic seguríssima que funcionarà molt bé. Ara començarem a treballar i crec que en gaudirem els que hi participem, però en el fons qui en sortirà guanyant serà, doncs, la ciutadania i, en el cas de nostre, doncs, els nostres treballadors i treballadores. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Anem 5 minuts de retard sobre l'horari previst. Hi ha alguna pregunta? Voleu fer alguna intervenció, algun comentari? I si no hi ha... Sí?
Moltes gràcies. Volia felicitar-vos per la jornada i per la iniciativa i sobretot per veure-us tots aquí junts, que costa a vegades trobar espais on això que dèieu, no, la coordinació o la complementarietat es pugui visibilitzar, no? Que ja és un primer pas. Jo volia, tenia una curiositat, en tinc moltes, però una que em cridava l'atenció és que heu parlat de que el codi ètic dels càrrecs sí que tenia, com es diu això, règim sancionador. La resta, tinc el dubte de què passa si detecteu que no es compleixen. Quins mecanismes teniu per, en el cas que això no funcioni o que no es compleixi realment o bé que es malmeti, no? Hi hagi una vulneració d'aquest codi, quins mecanismes teniu per reconduir-ho? Moltes gràcies. Gràcies. Sí, gràcies per la pregunta perquè és molt, molt pertinent, eh? Molt pertinent perquè a vegades un té la impressió que si el codi d'ètic de l'àmbit que sigui no va acompanyat d'un règim disciplinari és paper mullat o és fer volar coloms. No obstant això, la majoria de codis d'ètica, no només de l'àmbit policial, sinó de l'àmbit periodístic, de l'àmbit mèdic, de l'àmbit infermer, de l'àmbit social, no tenen associat o incorporat en el mateix codi un règim sancionador o un codi penal en el que es posi de manifest si incompleix l'article 12, vostè haurà de pagar aquesta sanció o es veurà inhabilitat per tants mesos, no? Sinó que són codis que inspiren bones pràctiques, que determinen això que deia la ponent, allò que en diríem l'ètica mínima, allò que mínimament s'exigeix a aquell professional d'aquell sector, però és que la pregunta és molt clara, i si ho transgredeix, què? Llavors la majoria d'institucions el que creen són o bé òrgans disciplinaris o comissions disciplinàries, com és el cas dels Mossos d'Esquadra, per exemple, o bé oficines de compliment normatiu, que generalment utilitzem el mot anglès, no? La compliance officer, no? Que té com a finalitat vetllar pel compliment normatiu i en la mesura en què hi ha reiteradament una vulneració de l'article 12, de l'article 15 o del que correspongui, finalment s'han de prendre mesures perquè certament si això es tolera i s'obre una permissivitat, llavors sí que el codi és paper mullat. Sí? Volia dir que és molt important que no es confongui un codi, un comitè d'ètica amb un comitè deontològic o sancionador. És a dir, el comitè d'ètica crec que no ha de ser un tribunal. Ja he dit que no havia d'anar al Sinaí, però també quan torna al Sinaí no ha de cremar ningú, se l'ha de veure com una ajuda, si no es mor. És a dir, un comitè d'ètica que serveixi com a tribunal queda mort pels altres, perquè només el que es vol és que no se'l vegi. I l'ha de veure com una ajuda, on poder anar-hi. Això és fonamental. Llavors més val, com ha dit el Francesc, fer una altra instància, una instància sancionadora en el que es pugui traslladar. Però se l'ha de veure com una ajuda, el comitè ètica, com una ajuda abans d'actuar. Com actuar, com dilucidar, com fer. No una instància ex post on es reclami el que no ha passat. Nosaltres, clar, ja veiem, som un món una mica a part, tot i ser empresa pública, una de les comunicacions va ser un cas d'aquests i el que vam fer va ser estudiar-lo i el vam remetre a l'àrea corresponent de recursos humans, a l'organització de persones, però d'allò, perquè actués si creia en conseqüència. I a partir d'aquí entenem que farà el seu camí. Vull dir, jo entenc que és això, el comitè el que ha de fer és vetllar que es compleixi i si veiem que hi ha quelcom que no funciona, doncs tenir els mecanismes o els espais on derivar-ho, no sancionar, com deia el doctor. En el nostre cas, per exemple, l'ordre de creació del Comitè d'Ètica de Serveis Socials ja deixa molt clar quines no són les seves funcions i una d'elles és precisament jutjar comportaments o accions de les persones i en aquest sentit esdevenir això, un tribunal, no?
igual que les queixes particulars. Sí que és veritat que n'hem rebut, però en tot cas aleshores ho derivem, o ja sigui les comissions deontològiques dels col·legis professionals o altres instàncies. Hola, bona. Primer felicitar-vos per la jornada, que és molt enriquidora i he après molt, i també posar en coneixement vostre que jo soc de l'IDESCAT, la subdirectora de Serveis Generals, i nosaltres tenim adoptat el Codi de Bones Pràctiques Europees de la utilització i la realització d'estadístiques. I em feia gràcia perquè em sembla que ha sigut la persona dels Serveis Socials que deia que a vegades costa, no, la cultura de la gent de que adoptin aquests codis. I nosaltres amb això tenim molt bona experiència, i és que la gent potser no sabrà una altra cosa, però el Codi de Bones Pràctiques el sap tothom de l'Institut. I amb això jo crec que podíem aportar. I bueno, que ens tingueu en compte una miqueta. I després que estem amb l'elaboració de dos decrets, un amb el tema d'utilització de registres i fitxers administratius i estadístics, que hi haurà un codi de conducta, per tant, tindrem un codi de conducta futur. I després també amb el tema d'investigadors, amb tot l'accés a dades, amb finalitat científica, que també preveiem un comitè de govern de la informació. Vull dir que per totes bandes ens toca una miqueta. I bueno, que si ho podeu tenir present. Encantats. Moltes gràcies. Alguna altra intervenció? Allà. Bon dia, em sumo a l'agraïment a tots plegats per exposar, per compartir amb nosaltres la vostra tasca. Jo em presento, nosaltres, dèieu, sou petitons, nosaltres encara som més petitons. Jo sóc la responsable de l'equip d'assessorament tècnic en l'àmbit de família, estem aquí al Departament de Justícia. Fa molt pocs dies que hem decidit constituir un comitè ètic dins de les nostres files. I m'agradaria, perquè anem encara molt perduts i bueno, ens estem orientant, si ens podíeu també orientar, quan tots parleu de formar-nos, és evident que ens hem de formar perquè això és un àmbit seriós i molt complex pel que anem veient, si ens podríeu orientar una miqueta en això de la formació, és a dir, on heu anat a buscar aquesta formació, què ens aconselleu, quina és la vostra experiència, perquè si doncs, ens ajudeu també a programar, per veure una mica doncs, com ho hem de fer. Sí, certament és decisiu. Nosaltres a l'hora de parlar de la formació distingim dues competències. Una és la competència científico-tècnica, que se suposa als membres d'un comitè, saben correctament el seu camp disciplinari, si vostè és metge, és infermera, és fisioterapeuta o és advocada. I una altra cosa ja és la competència ètica, que això no va associat a la competència científico-tècnica, no? Diu, aquesta persona és un bon cirurgià, però ningú vol treballar amb ell, perquè és un dèspota, perquè discrimina, perquè és classista, perquè sempre cobra la boca, fereix algú i crema tots els equips que treballen amb ell. No? Vol dir que aquest senyor no té les mínimes habilitats comunicatives, socials, de respecte dels mínims ètics per treballar en equip. No? I en un comitè d'ètica, de vegades hi ha persones científicament i tècnicament molt competents, però profundament incompetents a l'hora de pactar, dialogar, escoltar, arribar a acords, que vol dir ductilitat i capacitat de cedir. Per tant, és molt important la tria de les persones, qui forma el comitè, i després formar-les. Llavors, respecte a on? Home, afortunadament al país hi ha força universitats amb càtedres d'ètica aplicada, a l'àmbit públic i a l'àmbit privat. I alguns instituts ja dedicats especialment a algunes ètiques aplicades, com l'Institut Borja de Bioètica, o algunes fundacions dedicades a hi ha alguna ètica específica. No? Per tant, no estem en un desert, afortunadament. Jo crec que seria bo l'experiència del que ha fet doncs, el Comitè d'Ètica de Serveis Socials o el de Bioètica, per veure a quines portes han tocat, de quines universitats, per no fer cap clientelisme que pugui ajudar aquesta formació a toc, no?, els membres del comitè i en quins terminis i amb quines finalitats. Però no estem en un desert. Hi ha afortunadament formadors sobre això i excel·lents. I excel·lents. Aquí la Lali Pla, de l'Escola d'Administració Pública, segur que té també molt a portar. Sí, per al·lusions. No? A l'escola fem formació i... No, i precisament estem treballant amb la Olinda en la construcció d'un mòdul de governança i ètica pública basat
en les competències que hem definit en el marc professional de la funció directiva sobre integritat i ètica. Per tant, estem desplegant aquesta formació, hem fet tallers i continuarem fent tallers sobre com aplicar l'ètica a la presa de decisions pels directius i pels comandaments de la Generalitat i de les altres administracions local i sector públic. I bueno, estem en aquesta línia. A més, també formem part doncs, en coordinació amb l'Olinda d'aquesta xarxa doncs, per fer tot el desplegament formatiu. Evidentment, l'Oficina Antifrau també fa una formació específica en temes de contractació que ha sigut molt, molt ben valorada, però vaja, i que estem oberts a que ens feu propostes doncs, per anar desplegant més formació en aquesta línia. Gràcies. Endavant. Pacient, diguéssim. És bo, per exemple, en la nostra ordre d'acreditació dels comitès locals, no parlo ara del Comitè de Bioètica General, sinó el de cada hospital, es diu que algú del comitè ha de tenir alguna preparació, ho diu així vagament, alguna preparació ètica, algú del comitè. L'altra cosa és que la gent que hi s'incorpora tingui un tarannà, ja he dit abans, bioètic o ètic, que vol dir ganes de discutir, ganes de dialogar, que no tingui la veritat, que no sigui massa rígid, que no vulgui posar. Això és un tarannà d'escollir. I llavors sí que s'ha d'anar formant col·lectivament el comitè, fer una cultura pròpia. I aleshores jo crec que és bo tenir un període abans de decidir coses, abans de prendre decisions, de formació col·lectiva en què es convidi gent d'altres comitès i que es vagi creant una... Bueno, llegint, fent sessions bibliogràfiques, però com deia el Francesc, aquí a Catalunya ja teniu prou gent per convidar-los i que vagin venint una vegada al mes un o l'altre i així anar-se formant durant un temps. Molt bé. Doncs si us sembla, ja per acabar la taula rodona, anem una mica fora de temps. Només jo voldria assenyalar algunes idees clau que crec que han anat sortint a la taula. Agrair moltíssim la vostra participació i totes les vostres aportacions. Jo crec que s'ha insistit que en el procés d'elaboració dels codis és molt important generar processos participatius amplis i oberts, que en quant a la composició s'aposta més per una composició tècnica i no tan política, on primi l'expertesa. La Begoña parlava de que no han de ser representants de... En quant al funcionament, s'ha dit també que s'havien d'articular mecanismes perquè no es renovés totalment el comitè totalment d'un cop, sobretot amb els comitès aquests que són més deliberatius i més de generar recomanacions, i que perquè es perd aquesta cultura ètica que el propi grup ha anat generant dins del comitè, i que cal obrir consultes a tots els actors que puguin tenir interès en el tema. En quant a aspectes més generals, jo crec que hi ha una frase que s'ha dit que també és important, que crear cultura també exigeix recursos. S'ha dit també que en general tots els comitès havíem de donar-nos més a conèixer i sobretot l'activitat que estem duent a terme. La importància d'implicar tota l'organització en tot el tema dels comitès i codis ètics, i la importància de fer aquesta gota malaia, de no deixar mai de fer activitats i actuacions per anar traslladant aquesta cultura ètica. En quant a dificultats, jo crec que tots tenim les dificultats de donar-nos a conèixer, que cal impulsar els comitès i l'activitat, i que tots tenim poques consultes, o que considerem que potser tenim poques consultes, i que les queixes que arriben en els comitès que són més de vigilància i control, que una mica a vegades tens la sensació que disparen a perdigonades, no? La gent, que ens arriben les queixes perquè hi ha una bústia i llavors la gent presenta les queixes en diferents llocs, etc. La necessitat de diferenciar entre legalitat i ètica també s'ha apuntat. I en quant a avaluació, sí que s'ha apuntat que cal avaluar l'eficàcia de les recomanacions, sobretot l'activitat que estem fent els comitès, que no hi ha... No,
fem recomanacions, però després no fem seguiment de si aquelles recomanacions es compleixen o no, i s'ha parlat també de la necessitat d'impulsar auditories ètiques. I finalment, el que aporta la xarxa, el que heu anat dient, és que permet aunar esforços, compartir iniciatives i coneixement, que cal evitar l'endogàmia, cal sortir fora, obrir la mirada, s'ha parlat, que permet compartir funcions i experiències i que cal trobar pretextos perquè els comitès interaccionin, no? O sigui, l'hem creat, l'hem posat en marxa, ara què farem i com ho farem, eh? I cal anar pensant, aviam, a part d'aquestes bondats que pot tenir la xarxa, com ho fem perquè tot això funcioni. Jo crec que la gran bondat de la xarxa és que en realitat podem aprendre tots uns dels altres i enriquir-nos contínuament, d'acord? Okay. I bueno, això és tot la taula rodona. Bueno, jo crec que un aplaudiment per tots els participants.